Mentre no comencem, que sembla que hi ha algun regidor que està a punt d'arribar, o no ho sé, fem-nos un favor tots. Quan hi hagi algun regidor o regidora que no pugui venir al ple, la formalitat és dir, qui ho ha de saber és l'alcalde o l'alcaldia. Per tant, me sembla bé que a més ho facin saber a Secretaria General, però l'alcalde no ha d'anar preguntant al secretari general quins regidors vindran o vindran al ple. Entén? No ho dic per tots, perquè ens hi trobem alguna vegada ara, el senyor Camarasa, a mi no m'ha dit res. I em consta, no ve al ple. La senyora Estela sí que sé que pot ser que arribi, ja m'ho han dit. Per tant, posem-nos d'acord. Diguem que l'alcaldia, que és l'òrgan que fa que l'alcalde estigui en tot moment informat, que sigui inexcusablement el lloc on se notifica si un pot venir o no pot venir al ple, o si està fora de vacances per un període llarg, o un viatge, o alguna circumstància, que l'alcalde ho ha de saber per si hagués de convocar el ple o hagués de cridar algun regidor. Altrament, no em sembla malament que com a mesura complementària ho sàpiga la Secretaria General també, perquè així són dos àmbits, diguem, claus de la casa perquè es puguin saber aquestes coses. I agraeixo naturalment cada vegada que ho fan saber, doncs, perquè permet poder anar més orientat. Bé, doncs donem inici a la sessió, excusant, potser que momentàniament, si s'incorpora ja ho farem constar, a la senyora Martín Urbano, Estela Martín Urbano, que està doncs, amb altres responsabilitats que no pot deixar en aquest moment, i excusem perquè està fora del municipi, segons que m'acaben de dir, el senyor Camarasa, els demés regidors, i som tots i totes. Donem inici, doncs, a l'ordre del dia amb el contingut amb què ha estat convocat. El primer punt és el despatx d'ofici i l'apartat o primer és la dació de compte dels decrets dictats per l'alcaldia des del número 660 fins al número 736 de 2016. Ens en donem... Vol intervenir? Fàcil. Sí, bona nit, gràcies. Bé, només per comentar molt breument que ens ha sorprès en concret el decret 718, on es determina obrir expedient i iniciar els procediments necessaris per actualitzar els plans de protecció civil. Bravo, és molt necessari. Però on és el decret per obrir expedient i iniciar els tràmits necessaris per realitzar el pla local de seguretat? No l'hem vist. Saben que és obligatori per llei i no només no el tenim, sinó que vostès van votar en contra de tenir-lo a l'últim ple. Són conscients que això d'entrada, al final, acabarà el síndic. Han explicat als veïns i veïnes de Vilaseca que ja és prou segura i que és imprescindible actualitzar l'INUNCAT o el SISMICAT, entre d'altres, però no cal cap pla local de seguretat. Han explicat també a Vilaseca que és tan segura que ens podem permetre el luxe d'incomplir la llei. Bé, vostès mateixos, només era fer-los el comentari. Gràcies. En donem, doncs, per assabentats del contingut del punt 1 primer. Segon, assumptes de serveis al territori. Dos primer, aprovació si escau, de la modificació de la concessió de manial atorgada per l'Ajuntament de Vilaseca a Insagra 1, Societat Limitada. Intervencions, una. Endavant, senyor Tellez, té la paraula. Bé, bona nit a tothom. Bàsicament dir, respecte a aquest punt, que hem vist l'informe jurídic i tota la documentació relacionada amb el cas i entenem que és just aprovar la proposta i considerem que l'interès públic està més que garantit amb la formulació presentada pel servei jurídic i li donem tot el nostre suport. Doncs moltíssimes gràcies. Sometem a votació, si no hi ha cap més intervenció, aquesta proposta. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Seran 19 vots a favor. Tercer punt, de l'ordre del dia, assumptes de serveis generals i de seguretat pública. Tres, primer, aprovació, si escau, del primer reglament regulador de la participació dels regidors i grups municipals en els òrgans d'informació i difusió municipal. Intervencions, una, dues. Endavant, comenci el grup de Decidim i seguirà el grup de Vilaseca en Comú. Bé, gràcies, alcalde.
Entenem que la creació del reglament regulador de participació dels regidors i dels grups municipals en els òrgans d'informació i difusió municipal és una eina que ve determinada per imperatiu legal i que la voluntat de l'equip de govern, com ens ha demostrat en reiterades ocasions, és la de minimitzar la presència i la feina de l'oposició tant com puguin. Per aquest motiu, i més enllà del que pugui reflectir el document, que el paper ho aguanta tot, caldrà veure amb l'experiència del dia a dia quina és la participació efectiva de la que gaudim els diferents grups de l'oposició. No ens posarem la bena abans de la ferida, però som escèptics amb tot plegat i per aquest motiu ens abstindrem. Gràcies. Senyor Tellez, com vulgui. Gràcies, president. Moltes coses a dir en el punt que avui recordem. El primer de tot és que arriba tard i malament. Tenim l'obligació de recordar que fer un reglament d'aquestes característiques va ser desestimat per l'equip de Convergència, que només va cedir després d'haver de recórrer al síndic, i que aquest els estirés les orelles. No contents amb això, han anat dilatant el procés de manera innecessària fins a haver de recórrer per segona vegada al defensor del poble, per fer respectar els drets de la ciutadania. Entrant en el contingut del reglament en qüestió, dir que, d'una banda, se'ns acusa de copiar, concretament a servidor, quan el que vostès presenten no és més que un retall i enganxa del model estàndard de l'Associació Catalana de Municipis. Un retall i enganxa sense cap indici de personalització ni adaptació al municipi. Està molt bé utilitzar models com a punt de partida. Millor encara és contrastar diferents models per poder crear-ne un que tingui el millor de cada. El que és una mica cutre és agafar un model 100% estàndard i deixar-lo tal qual. Des de la nostra formació vàrem enviar al·legacions per personalitzar-ho i adaptar-lo a la realitat del nostre municipi sense que s'hagin tingut en compte. A més, cal dir que les justificacions a la desestimació de les al·legacions són insostenibles, ja que la legislació explica clarament que les desestimacions de les al·legacions han d'estar raonades en el document d'aprovació final. Lamentablement, en aquest document l'únic que se'ns diu és que les al·legacions no corresponen per ser tècniques i per no estar ajustades a drets. Bé, aquí caldria dir-li al senyor Toquero que dir això no pot considerar-se una desestimació raonada. Sota quines lleis no s'ajusta a dret, s'ha de dir. En base a quin criteri són tècniques. Sàpiga que el següent document perfectament es podria recórrer. No ho farem perquè volem que s'aprovi i que d'una vegada per totes es pugui respectar el dret de la ciutadania a que els diferents grups municipals tinguem veu en els mitjans de comunicació local. Però si bé estem parlant al final d'una proposta que abanderem, ens veiem obligats davant les contínues pràctiques caciquils i intransigents que venim patint i davant la no consideració de les xarxes socials com a un mitjà de comunicació municipal, ens veiem obligats a abstenir-nos. Dir, per altra banda, que, vaja, fixeu-vos si s'han arribat a fer malament les coses en matèria de comunicació, que, com he dit abans, hem tingut que recórrer una segona vegada al síndic de Greuges. Recorden el butlletí Vilaseca 2016 Imparables? Recorden aquest butlletí? Recorden el passat ple del mes de setembre que vaig dir que aquest butlletí era il·legal, ja que negava la veu als diferents grups municipals? Doncs bé, com no podria ser d'una altra manera, el síndic ens ha tornat a donar la raó. I ara em permetran que llegeixi la carta del síndic del Greuges, com a mínim les parts més fonamentals de la mateixa. Diu el president del síndic de Greuges, Rafael Ribó, a l'equip de govern. S'ho imagino que es dirigia a Caldia. En la resposta a les consideracions que li vaig formular en relació a aquest assumpte, l'Ajuntament reitera que actualment no disposa de cap publicació periòdica en la qual es pugui concretar aquella participació. M'ha indicat també que la publicació del butlletí La Pineda 2016, al qual fèieu referència en el vostre escrit, no és una publicació periòdica, sinó que s'edita només coincidint amb les festes d'aquest nucli i es distribueix exclusivament en el seu àmbit territorial i no a tot el municipi. Cosa que no és certa, perquè, com bé sabem, aquest butlletí
es va enviar a tot el municipi de Vilaseca a excepció de la Plana, però al nucli central també es va distribuir. Ja ho parlarem amb el síndic, però no crec que li agradi gaire que li donin realitats sesgades, per no dir mentides. Per aquestes raons, entén que no és viable la participació dels grups en aquesta publicació, diu el president del síndic. He cregut oportú formular a l'Ajuntament de Vilaseca les consideracions que reprodueixo a continuació. Tanmateix, he de dir-vos que discrepo d'aquesta valoració, per les raons que us assenyalo a continuació. Malgrat que certament es tracta d'una publicació limitada a un nucli del municipi, cosa que és falsa, i lamentablement el president del síndic no ho sap, però ho sabrà, la informació que conté no fa referència només a la programació de les festes d'aquest nucli, sinó que conté informació general de les actuacions municipals en termes similars a un butlletí informatiu general. Assenyaleu també que és una oportunitat d'arribar als residents de temporada d'estiu que la resta de l'any no ocupen els seus habitatges al nucli de la Pineda i explicar les actuacions municipals al barri. Tanmateix, aquesta possibilitat d'adreçar-se als residents d'aquest nucli, permanents o temporals, no hauria d'estar a disposició només de l'equip de govern municipal i s'hauria de fer extensiva a tots els grups de l'oposició amb els continguts restringits al mateix, amb territorial objecte de la publicació. Per aquesta raó, entenc el fet que no es permetés participar als grups de l'oposició en aquesta publicació és contrari a allò establert a l'article 170.2 del text refós de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya i s'hauria de corregir en futures edicions. Sense prejudici d'això i en la línia amb el que ja us vaig indicar, he de destacar que el debat sobre l'abast i els paràmetres en què s'ha de concretar la previsió de l'article abans esmentat s'ha de canalitzar en la tramitació del reglament que, d'acord amb la previsió del calendari que em vau indicar, hores d'hores hauria d'estar ja debatut al ple municipal. És, doncs, aquest instrument normatiu el que ha de definir les pautes de participació dels grups municipals en les publicacions i els mitjans de difusió i comunicació de l'Ajuntament que presidiu, els existents en aquest moment i els que es puguin crear en el futur. Quedo a l'espera de l'Ajuntament de Vilaseca doni resposta a les consideracions anteriors de la qual us informaré. Bé, d'aquesta carta dic dues coses. Dóna la sensació que si no haguéssim enviat una segona queixa al defensor del poble, al síndic de Greuges, encara estaríem esperant a aprovar el reglament que avui aprovem. I per l'altra banda, hem de dir ben clar que desatendre els drets dels grups municipals de l'oposició implica de manera directa desatendre els drets de la ciutadania en el seu conjunt, tant de la gent que ha votat al grup municipal de Convergència, en aquest cas al partit i posteriorment s'ha fet grup municipal, com no podria ser d'una altra manera, com a la resta de grups municipals, a la resta de partits polítics, com fins i tot a la gent que no ha votat. Estem atentant davant drets que són fonamentals i en aquest sentit hem de fer una advertència. El senyor Poblet s'ha acabat el bròquil. O fem les coses bé o haurem d'anar a instàncies superiors. Demano, sisplau, que especials informatius, perquè de fet dic que això no és informatiu, quan a la pàgina web podem veure què diu especial informatiu número 36, doncs és falta la veritat i és atemptar contra drets democràtics que són cabdals i al final el que estem fent és, semblem més un règim totalitari o antidemocràtic que no el que hauríem de fer. Així que prego, sisplau, certa consideració als grups municipals de l'oposició i a la de ciutadania al seu conjunt. Hi ha alguna intervenció més? Senyor Toquer, endavant. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. M'hauria agradat, senyor Tellez, que hagués moderat una mica més la to de la seva intervenció i seré molt breu en el que li contestaré, referent al reglament de participació amb òrgans de difusió municipals. Vam tenir reunió, vostè ho sap, amb la regidora del seu partit, el senyor Pujals, jo mateix, per a parlar d'aquest reglament i de los que vostès volien presentar com a esmenes. I recordo que d'aquella reunió, que sí, que es va parlar de temes tècnics, que eren temes que informàticament s'estaven solventant per a poder adaptar aquest reglament a la informàtica de l'Ajuntament i que cada grup municipal tingui el seu espai, això ho recordarà, vostès van fer només dues reclamacions i avui he fet una llista inacabable. Jo el convido que quan tinguem reunions parli de tot, que no només parli de certes coses. En aquell dia només va reclamar que un Facebook no fos compartit pòsits que fessin regidors al Facebook del Vilaseca.cat i tenia espais als centres cívics per posar difusió.
i ara mesura amb tot això. Home, jo crec que quan parlem, parlem. I hauríem de parlar de tot. No us deixi només les coses per parlar-les al ple, que per això fem les reunions prèvies. Jo només el convido amb això. D'acord? Gràcies. Endavant, endavant. Sí, bàsicament dir que, evidentment, vam tenir una conversa i va ser una conversa positiva. Realment estem d'acord amb la major part del reglament, però és que no s'acaba de dir tot el que es va dir en aquella reunió. Al final es van comprometre a parlar amb el secretari, tenir un informe jurídic respecte a què pertoca o no pertoca dir a les xarxes socials i com s'ha de dir. Aquí mateix tinc una publicació del creador del Facebook. No diré el seu cognom perquè és molt difícil de pronunciar, però diu que reconeix, amb la boca petita, però reconeix que Facebook és un medi de comunicació. Llavors, si Facebook és un medi de comunicació i si l'Ajuntament de Vilaseca té una fanpage de Facebook, doncs és un mitjà de comunicació municipal. Llavors, insto públicament a que es faci un informe jurídic respecte a la pertinença o no de tractar els espais municipals, els mitjans de comunicació local, municipal, perdó, el que serien les fanpages i les xarxes socials, perquè si no, si diem una cosa i després tot queda en res, doncs al final ens enfadem i a més amb el suport del síndic de Greuges, doncs no és, normal, doncs és evident que al final hem tingut que fer la intervenció que hem fet amb el to doncs, que pertoca, no només per nosaltres, com he dit abans, sinó perquè creiem que el que estem fent ara és defensar el dret de tot el conjunt de la ciutadania de Vilaseca, des dels que ens han votat, els que han votat a vostès i fins i tot de la gent que no ha votat. Bàsicament és per això. Sí, senyor Toquero, naturalment, si li he donat dues paraules amb ell, també els hi puc donar a vostè, només faltaria. Endavant, té gust de la paraula. Gràcies. Només que rep el tema de les pàgines de Facebook que es anomenen, jo l'insto que l'Ajuntament de Vilaseca farà el mateix que facin altres ajuntaments. Pot mirar vostè el Facebook de Barcelona, Madrid, València, Saragossa, Altafulla, Tarragona i Reus. Hi ha participació en aquests Facebooks per part de partits? No. A través d'aquestes pàgines de Facebook es fa promoció d'agenda municipal tal com es fa la de l'Ajuntament i dels actes que es duen a terme per part de l'Ajuntament. Vull dir que el Facebook no és ben bé el mitjà que pot ser la pàgina web que regula possiblement el reglament que avui estem aprovant. Hi ha altres òrgans de difusió municipals que no només són els Facebooks. No tingui tanta ceba amb el Facebook. Hi ha altres maneres de comunicar. Ara deixem-ho aquí. Ja han exposat tots dos el seu punt de vista i naturalment crec que han quedat clares les posicions. Llàstima, però, que avui és el dia que aprovem el reglament. Per tant, me semblava que hi hauria bastanta més proximitat, però vaja, celebro que per altres grups sí que hi sigui. No pel de vostè, que ha arribat a parlar de pràctiques caciquils. Me sembla una miqueta fora de to. I ja li he dit al senyor Toquero i li reitero. El de pràctiques caciquils me sembla bastant fora de to. No és infal·lible el síndic. No és infal·lible, senyor Tellez. I el senyor que va crear Facebook tampoc. El do de la infal·libilitat encara no el tenen ni l'un ni l'altre, ni vostè ni jo. Però caciquils no, eh? Moderiu. Si no hi ha doncs, cap més intervenció, sometríem després d'aquest breu debat aprovació a aquest punt que amb el número 3.1 doncs, ja he llegit abans. Vots en contra? Abstencions? Són dues abstencions de decidir en Vilaseca. Dues abstencions de Vilaseca en Comú. Per tant, seran 15 vots a favor. La resta, vots a favor. Vaja, demanem-ho. Formalitzem-ho bé, sí. 15 vots a favor. Passem ara al quart punt d'assumptes de serveis a les persones. 4 primer, aprovació, si escau, de les bases per la concessió d'incentius a les empreses per a la promoció de l'ocupació mitjançant el programa Impuls a l'Ocupació per l'any 2017. Senyor Toquero, té la paraula per exposar, suposo, l'expedient. Hi ha intervencions demanades? Una, dues? Dues intervencions? Endavant. Senyor Toquero, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Bé, portem a aprovació les bases per la concessió d'incentius a les empreses per la promoció de l'ocupació i als emprenedors. Aquestes bases no són pas noves, són bases que ja fa exercicis que s'estan portant a terme per part de l'Ajuntament per buscar aquest impuls a l'ocupació. El que sí que cada any intentem fer alguns ajustos amb aquestes bases
de tal manera que puguin bueno, estar més en línia amb el que és el mercat laboral de cada un dels exercicis que han estat vigents. Concretament, aquest exercici s'hi produeixen diferents modificacions. Una d'elles és que desapareix l'ajuda per contractes de 3 mesos o més, perquè ja, d'alguna manera més rotunda, volem fer una aposta ferma cap a la contractació de més llarga durada. Ja no tan sols pretenem bellugar el mercat laboral, sinó que pretenem bellugar el mercat laboral i que els contractes siguin com més llargs millor. Perdonin, però és que estic refredat. Dintre d'aquesta línia s'aprova unes ajudes de 6 mesos o més de contracte amb uns incentius que van a partir de 3.000 euros per persones que hagin participat en plans d'ocupació municipals o que hagin també realitzat formació professionalitzadora. Seguim amb incentius de 2.000 euros per contractes de més de 12 mesos o el canvi de contracte fix o fix discontinu per un treballador que hagin tingut l'empresa contractat l'any anterior. I llavors també fem la modificació important de reduir dels 50 als 45 anys els incentius per treballadors d'aquesta edat que siguin contractats per empreses per un període de 12 mesos o que facin contractes fixos, anant l'ajuda de 4.000 a 6.000 euros. I seguim mantenint les ajudes pels emprenedors amb 2.000 euros per la creació de nova empresa. Jo voldria comentar, perquè és un tema que va sortir a la comissió informativa i suposo que algun grup avui ne farà referència, al fet de que aquestes bases doncs, tinguessin algun tipus de diferenciació o d'ajuda específica per a persones amb discapacitat. Aquestes bases són inclusives, no exclouen a ningú. Poden ser per tothom, per qualsevol condició de la persona. I per persones amb discapacitat, a més, les empreses poden tenir altres tipus d'ajuts que no són incompatibles amb aquestes bases. Aquestes bases no són incompatibles, com n'hi ha d'altres que sí que, segons com, si demanes un ajut per un puesto, no pots rebre per un altre. En el cas de l'Ajuntament és totalment compatible, amb el que vol dir que una empresa doncs, que contracti una discapacitat pot ajustar-se a les bases del programa Impuls de l'Ocupació Nostro, però a més pot arribar a rebre doncs, 4.500 euros, 5.300, 4.700 de l'Estat en funció del tipus de contractació que els hi faci. I llavors aquí hi hauria, diguem, un avantatge que també les empreses poden tenir. Només com a dades, volia indicar-los que en aquests anys que portem desenvolupant aquest programa, doncs de l'any 2009 vam aconseguir 320 contractacions a través d'aquest programa, l'any 2010 149, l'any 2011 256, l'any 2012 257, el 13 293, el 14 370 i el 2015 297. El 2016 encara no tinc la dada perquè l'exercici no està tancat i tan aviat com el tingui, doncs també amb la memòria del Servei de Formació i Ocupació Municipal el veuran. Per tot el exposat i amb aquest tendència que per part de l'Ajuntament tenim a voler remoure el món laboral i donar oportunitats a les persones que estaven en atur, doncs demanem en aquest ple l'aprovació d'aquestes bases perquè siguin vigents pel pròxim exercici. Gràcies. Gràcies, senyor Truquero, per la seva presentació. Dono ara la paraula als regidors que me l'han demanat, grup de Decidim. Endavant. Gràcies, alcalde, i bon vespre a tothom. Bé, vagi per endavant el nostre suport incondicional a totes aquelles mesures que es prenguin per afavorir l'ocupació i la reinserció en el món laboral, especialment, com s'ha fet constància, d'aquelles persones majors de 45 anys o altres segments de la població que puguin tenir més dificultat per accedir. Ara bé, si bé som coneixedors que gràcies a aquests programes, aquest i el que votarem en el punt següent, hi ha moltes famílies en risc que poden tirar endavant. També és cert que hi ha empreses instal·lades en la subvenció que sense tenir una voluntat real de crear nous llocs de treball adapten les seves circumstàncies per poder gaudir d'una subvenció. Dit d'una altra manera, ens preocupa que hi hagi casos on l'única conseqüència d'aquests incentius sigui un increment del compte de beneficis d'algunes empreses. Tot i això, ens pesa més el benefici social que comporten aquests programes i per això votarem a favor. Només demanarem que siguem el màxim de diligents a l'hora de vigilar, detectar i evitar qualsevol abús. Gràcies. Grup de Vilaseca en Comú, té la paraula. Gràcies, bona nit a tothom. Bueno, nosaltres
igual que van comunicar a la comissió informativa i van votar en contra, també votarem en contra. Nosaltres hem de dir que el primer que trobem respecte al 2016 és la partida destinada al programa Impuls a l'ocupació. S'ha retallat un 24% i passa de 500.000 euros a 380.000. Per tant, diguin el que diguin i es posin com es posin, l'esforç que es preveu impulsar l'ocupació baixa de forma significativa. D'altra banda, el senyor Toquero indica que s'ha fet el pertinent treball d'actualització de les mateixes i fa una lectura del mercat laboral i la situació del moment. Vull imaginar que la lectura s'haurà plasmat en algun document, tal com li van demanar, com jo mateixa li vaig demanar a la comissió informativa, i ha de ser un document tècnic que ens digui que aquesta lectura i les ajudes que es donen tenen una raó de ser. No se'ns ha facilitat. Nosaltres des d'aquí demanem que si ens poden passar almenys aquest informe amb el qual vostè s'ha justificat els canvis que proposa. I si no és així, nosaltres estaríem parlant d'unes bases poc serioses i rigoroses. Per tant, a veure si el podem obtenir. I ara entrant en matèria, hem de dir que sí que ens congratulem pel fet que s'eliminin les ajudes per a contractes inferiors a 6 mesos, tal com vam estar demanant comissió rere comissió, i es puguin ampliar les que són per majors de 45 anys. No obstant, nosaltres hem de dir que gran quantitat de les propostes es queden pel camí. Així, doncs, vist que han fet cas omís a les nostres propostes, el nostre vot és negatiu. I nosaltres presentarem al·legacions, entre altres coses per aconseguir que es puguin augmentar les ajudes per poder afavorir la contractació de les persones en risc d'exclusió social, com ara són persones doncs, supervivents a la violència de gènere, les persones de llarga durada, persones a càrrec de famílies monoparentals o nombroses. Nosaltres no estem demanant res que no s'estigui fent en d'altres ajuntaments. També demanem ajustar les ajudes segons la mida de l'empresa per poder afavorir de manera particular, sobretot a les petites i mitjanes empreses, que són les que deixen en major proporció la riquesa que generen doncs, en aquest municipi, perquè no dir-ho al nostre territori. També a les al·legacions presentarem, tal com vam presentar, propostes per incentivar la creació de cooperatives, de fundacions i poder desenvolupar l'economia social i solidària al municipi. I li repeteixo, ens podran passar almenys l'informe que justifiqui els canvis que proposen? Gràcies. Bé, passem doncs a votació al punt 4 primer. Vots en contra? 2 vots en contra del grup de Vilaseca en Comú. Abstencions? Vots a favor? Són 17 vots a favor. Punt 4 segon, aprovació si escau de les bases extraordinàries del programa Impuls a l'ocupació dels anys 2014 i 2015. No hi ha cap intervenció? Doncs endavant, comenci el grup de Decidim. Gràcies, alcalde. Bé, per aquest punt, tal com també ja hem fet notar anteriorment, ens valdria bàsicament el mateix argumentari traslladat a les persones, doncs bé, refermar-nos en que cal ajudar a tothom que ho necessiti, aquesta ha de ser la prioritat d'aquest Ajuntament, i per garantir aquesta efectivitat cal lluitar contra l'abús, com ja hem dit anteriorment. Sempre tenint present que en cap cas un excés de zel pot deixar sense ajuda aquells que ho necessiten i en són mereixedors. Apuntar doncs, també que creiem que són positives les modificacions que s'han fet en aquestes bases respecte d'exercicis anteriors. I per tot això doncs, votarem a favor. Gràcies. Gràcies. El següent grup de Vilaseca en Comú. Gràcies. Nosaltres entenem que aquesta aprovació ha arribat doncs, per fallar en alguna previsió.
I bé, no obstant, si, tot i que estem d'acord, faltaria més, com que correspon a qüestions prèvies a la nostra entrada a la institució, nosaltres ens abstenim. Respecte al punt 4 segon, vots en contra? Cap. Abstencions? Dues abstencions? De Vilaseca en Comú. Vots a favor? 17 vots a favor. Cinquè punt de l'ordre del dia, mocions presentades pels grups polítics municipals. Les cinc primeres és la moció presentada pel grup municipal de Ciutadans i, per tant, té la paraula l'esmentat grup per si considera oportú fer alguna intervenció. Sí, gràcies. Bona nit. Bona nit a tothom. Primer, hi ha una esmena, segons ha acordat a la Junta de Portaveus prèvia al ple, en els acords, el punt 2, darrere d'on te diu se informe de l'estat de les mocions, detrás de ese informe diu trimestralmente. Bé, la moció que presentem aquesta nit és una moció que vol fer ferma que el treball que fem els grups municipals sigui el més efectiu possible. Com és això? Nosaltres entenem que les mocions són informes reals, han de ser preses seriosament perquè sobre això es fonamenta el desenvolupament de la ciutadania i de la política del municipi. És una obligació real i han de ser portades a terme amb un plaç d'acord a l'urgència i a la necessitat. Les mocions aprovades hi hauran que requereixen una partida econòmica, hi hauran que requereixen intervenció tècnica, però tot això no ens ha de portar a allunyar-nos de l'obligació del seu compliment. L'actualitat ens demostra que hi ha diferents mocions que s'aproven però queden atrapades a les bones intencions. No es poden portar a terme quedant en un apretón de manos i condemnades a l'oblit. Per això, el grup de Ciutadans proposa al plenari instar els regidors i grups municipals a publicar sus respectivas mociones en los espacios destinados según el reglamento regulador de la participación de los regidores y grupos municipales en órganos de publicidad y difusión del Ayuntamiento de Vilaseca que ha estat aprovat avui. Y que en la Junta de Portavoces que se celebrará previa al Pleno bajo petición de los mismos se informe trimestralmente del estado de las mociones aprobadas pudiendo solicitar información sobre la previsión, fases de ejecución y consignación presupuestaria, etc. Gràcies. Alguna intervenció? Una, dues, tres, quatre, cinc. Comença el regidor no escrit. Endavant. Gràcies, senyor alcalde. Bien, esta es una idea perseguida por todo el grupo de la oposición prácticamente desde los inicios de la presente parte de legislativa, ¿no?, que llevamos aquí. Se pretende promover realmente el control efectivo que se vaya aprobando en este pleno, reduciendo siempre en lo posible la incertidumbre, que es el objeto y el objetivo final. El control y el seguimiento creemos que se ha de plasmar en una dimensión informativa y de transparencia justo donde se genera la aprobación, o sea, en el pleno. Si bien estaremos de acuerdo o estoy de acuerdo en que sea dentro de la Junta de Portavoces. La dimensión positiva, porque la entendemos en el sentido de favorecer o promover la participación activa de la oposición. Pero voy a romper aquí una lanza con una sugerencia nueva. Seguimiento responsable no es solo velar de aquello que se dice se cumpla, sino aportar ideas y sugerencias sobre los diversos aspectos. Primero, favoreciendo la confianza. Pero para ello también se ha de tener pleno conocimiento de los diferentes proyectos y acciones que se llevan a cabo en las distintas áreas de este ayuntamiento. Y en esta línea, en el pleno, no sirva para que a respuesta de algunas de las mociones que se presentan, el equipo de gobierno se explaye y ensalce lo mucho que se trabaja y lo bien que se hace. Esto es muy instructivo, pero no construye confianza. Quiero decir que a lo mejor también este acuerdo
independientemente de las reuniones de portavoces, puede ser útil para aplicarlo en las distintas comisiones, manteniendo un documento vivo, entre comillas, en el que se informe a la oposición de los distintos proyectos en marcha, así como los que se proyectarán en breve. Probablemente un libro Excel simplemente sea suficiente. Gracias. Gràcies. Decidim? Endavant. Sí, gràcies. A veure, dos comentaris breus en referència al primer punt dels acords. Gràcies per la preocupació. Nosaltres ja mirem de fer difusió de tota la feina que fem, que anem fent sense arribar al punt de l'espam o sense disposar el Diari de Tarragona o del Més, per tant, però sí que anem doncs, fent el que podem i si ara disposem d'un nou espai doncs, l'utilitzarem segur. En referència al segon punt, cal veure la pràctica què pot donar de si tot plegat. Parlem en franquesa i parlem de la franquesa i la predisposició de l'equip de govern. Els antecedents no són gaire esperançadors, però veurem. Nosaltres farem un acte de fe sense deixar-nos prendre el pèl, però comptin amb la nostra predisposició total i, per tant, votarem a favor. Gràcies. Grup Socialista, endavant. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. Nosaltres també la votarem a favor perquè celebrem la reunió o la proposta de fer les reunions de la Junta de Portaveus abans del ple. També celebrem l'aprovació del reglament de participació dels grups municipals als òrgans de difusió i publicitat i també celebrem l'actitud que va tenir l'altre dia el senyor Farriol a la Junta de Portaveus d'informar-nos trimestralment de l'estat de les mocions. Gràcies. Gràcies a vostè. El grup de la Seca en Comú. Sí, gràcies. Nosaltres trobem dubtes en el primer punt on s'insta els regidors i grups municipals a publicar les seves respectives, què seria el portal de transparència, de quina manera es faria. Després no ens sembla bon precedent que reguli el que els grups municipals han de posar en els seus respectius espais. I pel que fa al seguiment de les mocions, sí que estem d'acord, perquè si no, el que passa que nosaltres trobem que el primer punt no queda clar, si ens ho poden aclarir, on es publicarà el seguiment de l'estat de les mocions? Estaria fet pel personal de l'Ajuntament, si ens ho podeu aclarir. A veure, la dinàmica de les mocions la intento aclarir. Això no és una comissió informativa, això és un ple. Per tant, les mocions venen com les ha proposat el grup proponent. Si hi ha alguna esmena a fer o alguna transacció de darrera hora, s'accepta, s'ha fet i s'ha fet per tots els grups de manera habitual. Ara, si hem de començar a demanar aclariment sobre el punt primer, diu el que diu. I si els que l'han proposat no el canvien, doncs vostès s'han de posicionar en funció del que diu. Perquè no podem estar canviant paraula per paraula, ratlla per ratlla, en funció de l'acudit del moment, perquè aleshores això és una comissió informativa i no és un ple. Per tant, estem en el ple, doncs per tant, li prego per favor que vostè posicioni el seu grup en relació al contingut. El grup que l'ha presentat ja ha dit quines esmenes s'hi han fet. Si les acceptem, les donem per bones i ens posicionem, amb el sentit que sigui, i votem. O vol vostè començar a transaccionar? Perquè si volen això, llavors els demanaré que vagin a la reunió de portaveus amb les mocions, les transaccionin tant com vulguin, i quan vinguin aquí que no es mogui ni una coma ja. Perquè si no llavors ja és que és el colmo. No, la moció diu el que diu. Nosaltres instem, no obliguem en cap cas a ningú a fer res. Vostès amb els seus espais del reglament faran el que voldran. Nosaltres, com a un mitjà de comunicació a la ciutadania, instem a que cada grup publiqui les seves mocions. Després vostè farà el que voldran amb el seu espai, per suposat. I després, a la Junta de Portaveus, em penso que ja li va quedar... Ho van estar comentant. A més, perquè deixem ja el tema i, per tant, continuem amb el posicionament polític i anirem acabant la moció. Endavant. Miri, és que jo ja sé que estic en un ple. Per tant, si tenim un dubte i a la Junta de Portaveus no va quedar clar perquè no es va solucionar, sí que es va quedar en trimestralment, no ho van tenir clar si seria el portal de transparència, seguim tenim el dubte, per això jo trobo que és el ple, això no es va transmetre a comissió informativa, sí que es va transmetre a la Junta de Portaveus, sí que ho van comentar, però no va quedar clar. Va quedar clar que hi haurien 7 espais, que no se sap si es podria publicar, de com es faria, va quedar aquest dubte. Per tant, jo trobo que és el ple on ho hem de dir. Hi ha més intervencions, senyor Ferriol? Tenia la paraula demanada. Endavant, senyor.
Gràcies, senyor alcalde. Bona nit. Bé, només per dir que el grup de Convergència i Unió sembla la proposta raonable, la periodicitat trimestral per informar també, i intentarem fer-ho el millor possible. Per tant, votem a favor i amb l'esperit constructiu. Moltes gràcies. Passem, doncs, la moció a votació del plenari. Respecte d'aquesta moció, vots en contra? Abstencions? Dues abstencions de Vilaseca en Comú. Vots a favor? Són 17 vots a favor. Queda aprovada. Hi ha una... No. D'aquest grup ja no hi ha cap moció més. Ara entrem en el bloc del punt 5 segon, que són les mocions presentades pel grup municipal de Vilaseca en Comú, que n'ha presentat dues i, per tant, tenen la paraula per a intervenir en la primera d'elles, la 5-2A. Gràcies. La moció que presentem ara és, està relacionada a poder publicar els decrets municipals i les actes de les comissions informatives. Ja sabem que són públics i que han d'estar publicats, però com que no estan publicats, bona part d'ells, és per això que nosaltres demanem la publicació d'allò que és públic, d'allò que hauria d'estar publicat a la web. Atès que l'article 8 de la Llei de Transparència 19/2014 indica que s'han d'exposar informació pública als següents continguts, com ara els que veuen al llistat, que són 13, entre d'altres l'organització institucional, l'estructura administrativa, contractes, convenis, informes, estudis, la informació tant estadística com geogràfica i qualsevol matèria que sigui d'interès públic, atès que actualment algunes d'aquestes matèries desenvolupades en els articles posteriors de la llei 19/14 són realitzades mitjançant decrets d'alcaldia i per decrets de regidors i regidores que tenen les competències delegades, atès que actualment els decrets no es publiquen i per fer complir la llei 19/2014 caldria publicar qualsevol decret que contingui les matèries que fixa la llei de transparència. I atès que a les sessions ordinàries de les comissions informatives i a les sessions ordinàries de la Comissió Especial de Comptes també surt informació d'interès públic en funció de l'esmentada llei 19/14, és per tots aquests motius que sol·licitem, en primer lloc, publicar a la seu electrònica municipal qualsevol tipus de decret municipal relacionat amb les matèries que l'article 8 de la llei 19/2014 fixa, tot respectant els límits de protecció de dades personals. I, en segon lloc, publicar a la seu electrònica municipal les actes de les sessions ordinàries de les comissions informatives i de la Comissió Especial de Comptes, tot respectant els límits de protecció de dades personals. És per això que demanem el seu vot favorable. Nosaltres pensem que un govern obert és un govern transparent al màxim, que pot tenir les dades obertes, i tot això ajuda a fer bones pràctiques i a tenir un rendiment de comptes des del començament. Gràcies. Gràcies. Intervencions en relació a aquesta moció? Una, dues, tres. Endavant el grup de Decidim. Gràcies, alcalde. Bé, no podem estar en desacord amb la moció que ens presenta, deixa ser un reflex de la legalitat. De totes formes, en el segon punt dels acords creiem que no té massa sentit, pel fet, en primer lloc, que generalment no s'aixeca acte de les sessions en comissions informatives, tal com s'entén que ha de ser un acte d'una junta, d'un plenari, etc. En segon lloc, vinculat al que dèiem ara mateix, en comissió informativa no s'adopten acords més enllà de decidir traslladar les qüestions que s'hi debaten al plenari o a la Junta de Govern local. I en tot cas, tots plegats disposem, i pel que veiem, doncs, disposarem dels mitjans i les plataformes adequades per donar a conèixer a la ciutadania els temes que es tracten en aquestes reunions o que cada grup pugui proposar o que l'inquieti. Per tot això, votaríem a favor en cas de que s'eliminés aquest segon punt dels acords, o si no, ens abstindria. Gràcies. Grup Socialista, endavant. Sí, nosaltres en aquesta moció ens abstindrem per dos motius. Primer, perquè els decrets municipals, ja la pròpia llei
19/2014 ja és obligatori publicar-los i es publiquen normalment, sempre els decrets, i pel que al respecte del segon punt de les comissions informatives, home, les comissions informatives no són vinculants, per tant, trobem que no té contingut el publicar-les. El que és vinculant és el que s'aprova al ple o el que s'hi diu al ple, però les actes informatives no. Per tot això ens abstindrem. Senyora Moya, té la paraula com vulgui. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit. En aquesta moció, tal com de fet ja se'ns ha, bueno, està exposat aquí, es demana en primer lloc publicar a la seu electrònica els decrets municipals relacionats amb els continguts de l'article 8 de la Llei de Transparència. El primer que hem de dir és que cap d'aquests continguts s'aprova per decret d'alcaldia a l'Ajuntament de Vilaseca. Com ja saben, aquest plenari va aprovar, com sempre es fa a l'inici de mandat, una amplíssima delegació de competències de l'alcaldia a la Junta de Govern local i, pel contrari, una minsa delegació de competències del ple a la Junta de Govern local. Aquest fet comporta que tots els acords o temes de l'article 8 de la Llei de Transparència i que vostès demanen que es publiquin a la seu electrònica ja hi són i estan allà des de l'any 2007. Ja que tots els temes es concreten a través d'acords de Junta de Govern local o del ple. I aquestes actes són publicades regularment a la seu electrònica municipal i fins i tot són trameses directament a la majoria d'entitats ciutadanes. Tot això sense tenir en compte que la informació real i efectiva en relació a aquests temes ja està també específicament inclosa a la seu electrònica municipal. Pel que fa al segon punt de la moció, es demana publicar les actes de les comissions informatives i de la comissió de comptes que tinguin relació amb els temes de l'article 8 de la Llei de Transparència. I en aquest sentit, cal tornar a repetir el mateix, tots els acords de les comissions informatives que tenen relació amb aquests temes i amb molts altres s'aproven després per la Junta de Govern local o pel ple, vaja. I en conseqüència també tenen la seva correlativa publicació a la seu electrònica. I per tant, entenen que es tracta d'una moció sense virtualitat i pensada genèricament, potser, en situacions que no es corresponen amb la realitat de l'Ajuntament de Vilaseca. I per això, i amb la màxima cordialitat, demanaríem la seva retirada. I si no fos així, la votaríem en contra, perquè el que es demana ja es fa. Gràcies. Gràcies, senyora Moya. Li dono un torn més d'intervenció i tancarem. Gràcies. Bueno, les comissions informatives com a grups de treball serveixen per preparar temes que després es debaten al ple, no? I nosaltres entenem que tant l'ordre del dia com els acords que tant... D'acord. Nosaltres entenem que com a grups de treball, que són, no deixen de ser, sí que són informatives, però un cop al mes ens reunim per treballar entorn certs temes, que a posterioritat acaben en acords, tenen un ordre del dia, tenen uns acords presos, on els grups municipals ens posicionem i justifiquem i es redacta un acte. Doncs, per tant, per què no s'ha de publicar? Perquè el veí o veïna de Vilaseca no pot veure des d'un primer moment on neix aquella proposta o com s'arriba a un acord. Oi que es fa un acte? Per què no ha de ser públic aquest acte? Si volem un ajuntament transparent, ha de ser obert des del primer moment, participatiu des del primer moment. Sí que ho sentim, el grup Decidim ens ha demanat que retirem el punt segon de publicar a la seu electrònica municipal les actes de les sessions ordinàries de les comissions informatives. No el retirarem perquè el que considerem és que s'haurien de publicar des de ja, sempre respectant els límits de la protecció de dades, però sabem d'ajuntaments que això ho porten a terme. Per tant, un altre cop, nosaltres no estem demanant fets impossibles. Anem més enllà, anem cap a la transparència, sabem què es pot fer. El grup de municipal PSC ja sabe, comenta que és obligatori
publicar els decrets, ja ho sabem, que és obligatori, però és que hi han decrets que no estan publicats i haurien d'estar. Hi han estudis que s'haurien de publicar, però és que no estan, no hi figuren. Vostè mateix busqui perquè no hi figuren. I després les comissions informatives no són vinculants, ho sabem també, però són grups de treball. Rendim comptes també a la comissió informativa. Hi ha un treball previ, hi ha una documentació prèvia que cal avaluar, que cal estudiar, i nosaltres ho fem. Per tant, ja des del primer moment a la comissió informativa nosaltres adoptem una posició i una justificació envers aquella posició. Doncs nosaltres demanem que el veí o veïna de Vilaseca pugui veure aquesta informació i tot aquest treball previ que es fa a la comissió informativa perquè després passa al ple i es pot canviar el vot, no es pot canviar el vot. Doncs la gent ho ha de veure, tot això, i no es veu. I, per una altra banda, l'equip de govern diu que falten que els decrets estan publicats. És que no estan tots els decrets publicats, és que falten decrets per publicar. És per això que nosaltres hem fet aquesta moció, perquè si li ben asseguro que si els decrets estiguessin publicats a la seu electrònica municipal, com haurien d'estar i actualitzats, nosaltres no hauríem presentat aquesta moció. Per tant, aquesta moció ni molt menys la retirarem, com vostès demanen, sinó que nosaltres no retirarem cap punt d'aquesta moció perquè forma part d'apostar per la transparència 100%. Res més. La moció queda com queda. Gràcies. Gràcies, doncs. Posicionaments ara dels grups en relació a la moció 5.2A del grup de Vilaseca en Comú. Vots a favor? Dos vots a favor. Abstencions? Vaig apuntant. Dos abstencions de Decidim Vilaseca. Una abstenció del regidor no adscrit. I dos abstencions de Ciutadans. I, perdoni, sí. I una abstenció del grup socialista. Vots en contra? Són 11 vots en contra. Conseqüència, doncs, queda rebutjada aquesta moció 5.2A. Passem ara a la moció 5.2B del mateix grup, de Vilaseca en Comú, i tenen la paraula, naturalment, per a presentar-la en allò que estimi inconvenient. Moltíssimes gràcies, alcalde. Bé, presentem una moció amb el suport de la plataforma Stop Mare Mortum de Tarragona per afegir-nos a la xarxa de ciutats acollidores que rep el nom de la xarxa Solidarity Cities. Bé, amb aquesta moció el que volem és que el nostre municipi participi d'un moviment internacional que promou la transferència directa de refugiats entre ciutats de la Unió Europea, de la qual ja formen part, entre d'altres, Atenes, Amsterdam, Berlín, Helsinki, Madrid, Saragossa, València i Barcelona, entre d'altres ciutats que s'afegiran. Demanem la inscripció de la ciutat d'aquest moviment, entre d'altres coses, per fer costat al conjunt de ciutats de la Unió Europea que reclamen reforçar el paper de les administracions locals en l'acollida de refugiats. La proposta, com he dit, compta amb el suport de la plataforma en defensa dels drets dels refugiats Stop Mare Mortum d'aquí de Tarragona, i es parlem d'un moviment liderat per la ciutat de Barcelona que compta amb el vistiplau del Vaticà i dia rere dia creix el nombre de ciutats que li donen suport. De fet, actualment estan estudiant la seva adhesió ciutats capdavanteres tan rellevants com, per exemple, París, Lisboa, Colònia, Brussel·les, Nàpols o Zúric. Llavors entenem que davant les indignants polítiques europees en matèria d'asil i davant la passivitat amb què els estats gestionen l'acollida de refugiats, calen més competències i recursos per aconseguir xarxes internacionals de cooperació entre ciutats per garantir la correcta acollida de les persones refugiades. En aquest sentit, doncs, demanem que anem més enllà dels discursos solidaris i començar a fer pràctiques pragmàtiques i al moment. I en aquest cas, doncs, el que proposem i el ple decidirà són els següents acords. En primer lloc, adherir l'Ajuntament de Vilaseca a la xarxa esmentada, impulsada per Barcelona, Atenes, Berlín i Amsterdam,
per promoure la transferència directa de persones refugiades a la ciutat, de ciutat a ciutat. I en segon lloc, comunicar el següent acord a la xarxa Solidarity Cities, als ajuntaments membres de la xarxa i a la Generalitat de Catalunya i el Govern d'Espanya. Gràcies. Intervencions en relació a aquesta moció. Una, dues, tres. Endavant. Gràcies, alcalde. Bé, compartim el 100% els objectius i l'esperit d'aquesta moció. I ens avergonyeix profundament l'actuació d'Europa en general i el govern d'Espanya en particular en l'àmbit de la immigració, no ara amb els refugiats sirians, sinó que ja fa temps, amb la muntanya de morts que reposen al fons de la Mediterrània. Si això és el que representa ser europeu, que ens esborrin que no volem formar part. Per aquest motiu, i tot i les evidents traves legals en què toparà aquesta moció, totes les pressions són poques per actuar de forma efectiva i generosa en aquest àmbit. Nosaltres volem ser-hi, creiem que Vilaseca ha de ser-hi i com no podia ser d'altra manera, votarem a favor. Un apunt, estaria bé saber en què va quedar també aquell llunyà brindis que vam fer conjuntament amb la Diputació el mes de novembre de l'any passat, ja fa més d'un any. Alguns volem saber si podem dir que som vilasecans amb el cap ben alt o ens ha de caure la cara de vergonya. Gràcies. Següent intervenció, grup socialista, té la paraula. Moltes gràcies, senyor alcalde. Nosaltres compartim també al 100% aquesta moció i com tots els companys que hem parlat de socialistes i d'altres partits, també denunciem la vergonya en la que estan aquestes persones, nens, nenes, dones, homes, que van d'un centre a l'altre, que van d'un lloc a l'altre i trobem molt positiu que la transferència sigui directa a les ciutats. I a modo d'informar, a Tarragona s'han fet 31 assistències enguany, aquest any en col·laboració amb la Corroja, de ciutadans, la majoria que eren d'Eritrea, que demanaven asil. Res més, gràcies. Grup de Ciutadans té la paraula. Sí, hola, bona nit a tots, gràcies. A veure, nosaltres recolzarem la moció, però volem fer dos observacions, no? La primera és que no tenim massa clar les competències dels ajuntaments en aquests assumptes, no? Per un tema de duplicitat d'esforços, que la gran majoria d'aquests assumptes venen determinats des de Madrid o de Brussel·les, amb la qual cosa ens queda molt poca maniobra, però bueno, fer aquest tipus de declaracions ens sembla bé, no? Y en segundo lugar, consideramos que este es un tema extremadamente sensible y no queremos que se use la crisis de los refugiados con fines partidistas. Además, hay que distinguir muy bien quién es un refugiado, quién es un asilado y quién es un inmigrante económico. Gracias. Agafant les darreres paraules que ha dit el regidor de Ciutadans de referia a la situació que vivim en relació a aquest tema i a les competències municipals i a les capacitats que tenen localitats com la nostra i, naturalment, a no fer política sobre aquestes qüestions. Vostès recordaran perfectament que en el primer dia que vaig informar aquest plenari i de passada contestaré la inquietud que té el senyor Rodríguez, els vaig dir que la primera consideració que es havia fet era que no es faria política sobre aquest tema. No es faria política. No s'hi faria política partidària. Per tant, se faria política efectiva, política de suport. El govern d'Espanya ha de contestar per què no s'està podent fer. Però no hem de convertir els plans municipals en un debat si ens fem del club dels d'Atenes i Barcelona o ens fem de la xarxa d'Amposta, Tortosa, Vendrell, Valls, Salou, Cambrils, Reus, Tarragona, Vilaseca, o Calafell, o el Vendrell, que és la xarxa nostra. I aquesta xarxa està disposada des del primer moment que es va crear la Mesa Nacional de Catalunya per a poder atendre aquelles necessitats que puguin arribar dins dels límits del terme de l'estat espanyol. Si no n'arriben, difícilment els podem acollir i algú ha de respondre, perquè no crec que sigui el govern de Vilaseca que tingui capacitat en establir qui entra i qui no entra en el país, com les altres ciutats que he esmentat. Per tant, el fet de, mirin, us hi puc dir d'una manera prudent, és dir, de fer voluntarisme, d'apuntar-se a ciutats com les que vostès acaben d'anomenar, que no és el nostre nivell, ni és el nostre territori, ni és la nostra posició, o fer brindis al sol, o tranquil·litzar la consciència, se pot fer de moltes maneres. Però començar a difondre que nosaltres ens fem d'aquest club o d'aquest altre, mira, hi ha realitats més contundents. Quan aquesta demarcació va dir que
habilitava diners per a poder ajudar els primers que vinguessin, aquest Ajuntament va convocar l'endemà totes les entitats socials de Vilaseca implicades en aquests afers per tindre-les a punt. I es va establir fins i tot un criteri de quantes famílies s'acollirien i de quina manera. I es va informar aquest plenari, i m'hi he referit en altres ocasions, a petició de preguntes de grups municipals d'aquest ple. I es va dir que aquesta seria una qüestió que intentaríem, en el possible, no polititzar-la en el sentit partidari i mirar de buscar l'efectivitat al màxim. Ens fa mal la gola de dir que se'ns demani la col·laboració que hem establert aquests ajuntaments i que amb l'empara de la Diputació vam posar endavant. Hem arribat a tal punt que aquells diners que es van disposar els hem començat a mobilitzar per ajudar a reparar el vaixell astral de la ONG proactiva Open Arms, que li feia falta una reparació important, que sí que està fent bona feina, la ONG que presideix el senyor Òscar Camps, i que hem mobilitzat recursos d'aquells per a poder arreglar aquest vaixell perquè segueixi donant auxili a la desesperada situació que viuen al mar Mediterrani moltes d'aquestes persones. Hem hagut d'arribar a aquest extrem perquè l'altra via ens ha estat vetada, i no per falta de voluntat, sinó per falta de que arribin aquells als quals volem ajudar. Per tant, que ara vostès em diguin, que no sé si és una idea o és una ocurrència, a vegades les coses no saps on situar-les, que ens apuntem en una llista on hi ha Berlín, Amsterdam, Atenes o Barcelona, em sembla molt lloable, però amb això no arreglarem res, absolutament res. El que hem d'arreglar és que el govern d'Espanya digui que la demarcació de Tarragona li corresponen tantes famílies i aquells municipis primers que ens vam oferir voluntaris, que tenim disposició a fer-ho i xarxa social per acollir-ho i recursos econòmics que presta una altra institució per ajudar-ho, es faci, i es faci efectiu, que des del setembre del 2015 que esperem que s'hi faci. Per tant, difícilment aquesta moció, per ben intencionada que sigui, ens convencerà que aquest sigui el camí i naturalment ens mantindrem en aquell criteri de no polititzar aquesta situació, practicar polítiques de serietat, desitjar que es resolgui ben aviat, que puguin arribar les famílies que ho necessitin a Vilaseca, acollir les que puguem, integrar-les a les nostres xarxes cíviques, socials, sanitàries i educatives i fer les coses seriosament, que és com s'han de fer, sobretot, en aquesta matèria que estem parlant. La Mesa Nacional així ho va establir. I m'estranya que l'Ajuntament de Barcelona se'n desdigui, perquè era a la presidència d'aquella Mesa Nacional. De fet, és l'única institució que se n'ha desdit. Les altres es mantenen fidels. Creu Roja, Càritas, tots els que hi eren, totes les altres que no eren institucionals. Per tant, em sembla que mantenir fidel l'esperit d'aquella convocatòria i d'aquella trobada i els criteris que s'hi van marcar és l'únic camí que pot donar solució quan les fronteres s'obrin a aquestes necessitats a poder resoldre el mal de cap d'aquesta gent. Mentretant, nosaltres seguirem esperant, com els deia, amb la millor de les disposicions per a poder ajudar aquells contingents que a Vilaseca li siguin assignats. Com en altres etapes de la història hem fet, sense el signe de la situació acuciant que es viu en aquest moment, però mostrant-se sempre com una població acollidora i integradora, cosa de la que vostès naturalment ja en tenen prova. Per tant, com que no vull suposar cap mala intenció en absolut, senzillament bona intenció, no voldria que aquesta, diguem, tranquil·lització de consciència pogués semblar que ja és la feina que nosaltres fem. Podem fer feina més important, però naturalment algú ha d'aixecar la barrera perquè aquesta gent arribi. I aquest problema no el resoldrem a Vilaseca, sinó que el resoldrà l'Estat espanyol i el seu govern quan cregui que ha arribat el moment de que posem fi a la vergonya, com altres països d'Europa també, que tampoc han mostrat excessiva sensibilitat en aquesta matèria. Per tant, els hi anuncio que, malgrat la intenció d'aquesta moció, doncs la votarem en contra per les raons que els hi acabo d'exposar. Bé, hem vist un llarg discurs en el que la conclusió és que nosaltres seguirem esperant. Li recordo com que el món del municipalisme al llarg de la seva història ha produït canvis a nivell que van més enllà de l'àmbit estrictament municipal, com va ser l'avinguda de la Segona República, per exemple. Llavors, en aquest sentit, dir que les ciutats d'Europa, els municipis d'Europa, es puguin unir per fer front i per demanar a les institucions estatals per fer pressió en definitiva, dir que això és una mesura inefectiva, és inefectiva sempre que hi hagi institucions, i no institucions en si, sinó governants, que siguin tímids, que no siguin suficientment valents i que no plantin cara a les desigualtats i que es limitin a dir nosaltres continuarem esperant a que algú faci alguna cosa perquè no ens pertoca. És cert que no ens pertoca, però quan a qui li pertoca no fa res i deixa morir a la gent al mar, doncs el que cal fer és moure's.
després ens acusen directament de voler polititzar això. No, realment nosaltres hem presentat la moció i la vam enviar a tots els grups municipals per a que poguessin afegir-se. Tranquil·lament aquesta moció es podia haver presentat per tota la corporació en el seu conjunt. I de fet comptar amb el suport de la principal plataforma que hi ha al territori especialista que està tenint en matèria de refugiats en aquesta causa. Llavors, si el tractar de fer pressió tant a la Unió Europea com als estats, a l'estat espanyol en aquest cas, no és un mecanisme que pot ser efectiu, llavors des de a nivell municipal que és el que podem fer. Està molt bé, o sigui que s'hagi contribuït i bueno, estic content, que se'ns podria haver informat en el seu moment, no?, de que el vaixell que va sortir a la Sexta l'hem pagat la seva reparació. Hi ha molt més vaixells, hi ha molt més coses, o sigui, hi ha molt més afers on es pot incidir, on es pot col·laborar. Té un cert punt, diguem, populista el fet de que s'hagi ajudat casualment al vaixell de la Sexta. Hi ha molts més vaixells, hi ha molt més accions on es pot fer coses. Unitat d'acció per no fer res és inacció. I dir-li per acabar que Càritas i Creu Roja, igual que el Vaticà, donen suport a aquest moviment. Si més ciutats acabessin donant suport, com sembla ser que s'acabaran sumant, doncs ciutats del Caliu, de París, Lisboa, Colònia, Brussel·les, Nàpols i Zúric. Evidentment hem posat les més grans, però és que també hi ha ciutats molt petites, hi ha ciutats de Catalunya, diferents municipis de Catalunya que s'estan sumant. Bé, jo no soc futuròleg i no sé si aquest moviment acabarà aconseguint alguna cosa o no, però com a mínim, si acaben aconseguint alguna cosa, llastimosament podrem dir que en el nom de Vila-seca no ha estat possible contra la nostra voluntat. Vots a favor d'aquesta moció? Dos dels proponents de Vila-seca en Comú, a favor. Dos de Decidim Vila-seca, a favor. Un del PSC, a favor. No hi ha més vots a favor, també? Vostès dos. Dos de Ciutadans, a favor. Abstencions? Una abstenció del regidor no adscrit. Vots en contra? 11 vots en contra. Passem ara a l'apartat 5 tercer, que és la moció presentada pel grup municipal del PSC. Té la paraula el grup que l'ha presentat per defensar-la. Gràcies, senyor alcalde. Aquesta és una moció per consolidar la sobirania energètica local. El 29 de desembre de l'any 2015 es van dur a terme més de 2.500 actes arreu del món, incloent a Catalunya, els de Barcelona, Tarragona i Girona, entre d'altres, per tal d'aconseguir que els governs signessin un acord mundial per fer front al canvi climàtic. El sistema energètic de Catalunya, sota el control administratiu de l'Estat espanyol, es troba en una situació complexa, amb un obligat predomini del consum en massa de combustibles fòssils. Tots els àmbits científics internacionals estan d'acord en que són aquest el principal responsable del canvi climàtic global. L'autoconsum elèctric és un dret cívic i un instrument clau a l'hora de crear un nou model energètic sostenible i democràtic que ens permeti fer front a la realitat del canvi climàtic. La situació legal en la que ens trobem actualment és el resultat de tot un seguit d'iniciatives que s'inicien l'any 2011 quan el govern de l'Estat es van aprovar mesures que van significar la paralització de les inversions en energies renovables i la imposició de llindars de potència per les instal·lacions d'aquestes energies, a més de retallades de les primes que rebeien i havien rebut les renovables fins a aquell moment. La combinació de les polítiques repressives de l'Estat central va ser el Real Decret 900/2015 del 9 d'octubre, per la qual es regulen les condicions administratives i tècniques econòmiques de les modalitats de subministre d'energia elèctrica com autoconsum i producció d'autoconsum, on culmina que tota aquesta pressió contra les energies renovables amb la imposició de sancions a la ciutadania que opti per l'autoconsum
i el embagatzematge d'energia allunyar-se definitivament del model de balanç net i sobirà. Malgrat que les grans companyies energètiques mantenen encara privilegis que les permeten mantenir les energies renovables en el rang de producció testimonial, existeixen iniciatives que aposten per l'objectiu d'oferir el màxim d'energia renovable, de proximitat i al mateix preu que l'energia bruta, ajudant a transformar el nostre país en un lloc més sostenible i més respectuós amb el medi ambient. Per tots aquests motius, el grup municipal del PSC portem a consideració del ple de l'Ajuntament els següents acords. Primer, manifestar la seva més gran oposició a la política energètica de l'Estat espanyol, en especial en allò que fa referència a la penalització de l'autoproducció i autoconsum d'energia verda i que va culminar l'aprovació del Real Decret 900/2015. Segon, sol·licitar al Govern de la Generalitat, que insti al Govern de l'Estat, a eliminar els impediments i traves injustificades a l'autoconsum i a l'autogeneració elèctrica, així com presentar el marc legal que garanteixi l'accés de la ciutadania a l'autogeneració d'energies renovables, fent totes les simplificacions administratives possibles, eliminant entrebancs i qualsevol aspecte discriminatori existent. I tercer, exigir al Govern de l'Estat el compliment de la Directiva Europea sobre el consum i la producció energètiques pels usos industrials. Aquesta és una necessitat essencial perquè el claustre químic de les comarques tarragonines tingui millors condicions en relació al preu de l'energia i pugui millorar així la competitivitat de les empreses i garantir el manteniment dels llocs de treball que genera el sector. Gràcies, intervencions. Comença el regidor. Escrit endavant. Gracias. Esta es una moción muy interesante, ¿no? He estado ojeando el BOE y ciertamente observo que es una ley bastante discriminatoria, ¿no? Demasiado proteccionista y con unos privilegios que asemejan casi a otros sectores en su momento, como es el financiero. Realmente no solo es el clúster químico, ¿no? Hay más ejemplos que les afecta directamente. En cualquier caso, los grandes oligopolios de estas energías fósiles, me refiero, están condenados a desaparecer. Tienen sus días realmente contados, dado que la tecnología actual es fácilmente, con ella fácilmente se puede autoabastecer y autosuministrar cualquier edificio hoy en día. Independientemente de todas las normativas que vayan existiendo, y si Donald Trump nos lo permite, con las políticas que pueda hacer a través de su ministerio, bueno, de su Secretaría de Energía, el mundo de estas grandes compañías está acabado, ¿no? Porque va a girar hacia otros extremos. Independientemente de eso, sí que les ha dado un tiempo esta publicación en el BOE para las grandes compañías estar haciendo inversiones en otros sectores, como Inel en Iberoamérica, que ya son tecnologías, o Gamesa, que ya está siendo participada por fondos muy fuertes, ¿no?, de inversión. Supongo que tenga los días contados y nada más. La apoyaré, por supuesto. Gracias. Grup de Decidim. Sí, gracias, alcalde. A veure, aquesta moció, més enllà dels acords, es porta una reflexió superior, ja que posa de manifest la manera de governar i com s'interpreta la política a l'Estat espanyol. La política energètica del govern d'Espanya és una vergonya i un insult cap a la ciutadania i totes les persones obligades a viure en aquest estat impugnen que no es pugui tallar l'energia als més necessitats, mentre que per l'altra banda penalitzen la producció sostenible i tenen la poca vergonya de posar un impost a la producció solar. Potser encara somien en aquell imperi espanyol d'on no se ponia nunca el sol i veuen una font d'ingressos inesgotable i de passada protegeixen les empreses puntuals del sistema de portes giratòries tot preparant jubilacions daurades mentre dormen en butaques d'algun consell d'administració. Entrant en els acords, una reflexió sobre el punt segon. Podem sol·licitar al govern de la Generalitat perquè insti el govern a canviar la seva política energètica. Està bé fer-ho i ho farem. Podem inclús instar-ho des del propi Ajuntament. Per què no? Però vostès ho tenen fàcil. El seu partit
ha posat el govern en mans dels personatges i els que han fet possible aquesta llei, i el seu vot és necessari per mantenir aquesta i d'altres nefastes polítiques. I ho dic de debò, vull dir, facin arribar una còpia d'aquesta moció a la Susana Díaz i especialment al senyor Felipe González. Ja ens entenem. I el mateix serveix pels representants de Ciutadans, vull dir, ho dic amb cordialitat, si estan d'acord. Vull dir, fem pressió també en aquells partits que ho tenen a les mans o que poden, facin pressió cap dalt per intentar girar aquestes polítiques. No caiguem en la hipocresia de queixar-nos en clau local mentre després, a nivell estatal, ens ho enveïnem. Gràcies. Grup de Vilaseca en Comú. Gràcies. Bé, la situació energètica que estem vivint en aquest país és escandalosa, vergonyosa, i bona part de la culpa la tenen les companyies elèctriques, que tenen el poder polític instal·lat en elles. Les portes giratòries, els impostos al sol, les tarifes escandaloses i una infinitat de qüestions que són injustificables i que ens porten a una situació desastrosa des de ja portem molts anys, per desgràcia. I deixant de banda que el grup municipal, com el PSC que presenta la moció, forma part d'un partit que en bona part, i sento dir-ho, és responsable del desgavell que tenim actualment, nosaltres votarem a favor. Instem a l'equip de govern també que ara, en el segle XXI que ens trobem, hem de treballar per la generació de creació d'energia pròpia. Vivim en un país amb molt de potencial per poder obtenir energia natural pròpia i podem obtenir aquesta energia a través de fonts renovables per poder aconseguir un municipi més autosuficient i sostenible. Hem pogut veure alguna vegada rotondes que reguen tot i que estava plovent, i també falten plaques solars en edificis públics. Tot això indica que encara no anem en aquesta direcció i nosaltres esperem que ho puguem. I sobretot, denunciar a les grans companyies energètiques del país que tallen la llum a gent, tallen la llum, el gas, l'aigua, a aquelles persones en situació molt vulnerable i que ara des de el Congrés hagin decidit posar-se les piles, entre cometes, doncs per molta gent arriben tard. Gràcies. Grup de Ciutadans. Sí, gràcies. A veure, anem per parts. Nosaltres amb l'exposició estem d'acord amb la seva fi, però no amb la forma d'expressar-ho. Jo m'explico. El seu vocabulari i manera d'expressar-se ens sembla més una moció d'un altre grup que no del grup socialista. No? Ja me vull justificar, no? Quan diuen una gestió democràtica. Creiem que no pot agradar l'actual, però això no vol dir que sigui antidemocràtica. Quan diuen l'autoconsum contribueix a reduir la dependència energètica de l'exterior, qualcom tenir en compte en la construcció d'un nou estat. Creiem que s'estan barrejant conceptes innecessàriament, a no ser que vostès també ja estiguin d'acord amb la creació d'un nou estat. Quan diuen la culminació de les polítiques repressives de l'estat central, creiem que és un vocabulari bèl·lic i fora de lloc. Llavors vull afegir, per a Ciudadanos el tema energético y el ámbito nuclear suponen un gran peso para la estructura de la sociedad española, además de que la energía supone una prioridad estratégica para cualquier país por diversas causas. Por su importancia para el desarrollo del sistema económico, por su incidencia en los hogares familiares y en el transporte de las personas, por su repercusión en las políticas sectoriales como medio ambiente, agricultura, ordenación del territorio o vivienda. Este sector tiene un nivel de dependencia del exterior muy alto, por encima de la media europea, sobre todo en comunidades como Cataluña y País Vasco, las cuales utilizan centrales nucleares como base energética en gran parte. Debemos añadir otras repercusiones negativas actuales como suponen los problemas medioambientales asociados al cambio climático y la calidad del aire en las grandes ciudades, entre las cuales encontramos la provincia de Tarragona, una de las sedes del tema nuclear en nuestro país, perjudicada notablemente en estos puntos comentados. Ciudadanos reclama una solución urgente, sostenible y medioambiental, acorde con el marco de la Unión Europea en horizonte del 2030, con la intención de reducir las emisiones de CO2 al 40% respecto a los niveles del 1990
entre otras propuestas. Estamos totalmente de acuerdo que el sector energético necesita de un pacto de Estado sobre la energía que afronte una verdadera reforma energética a largo plazo. Ciudadanos apuesta por una transición gradual hacia un nuevo modelo energético basado en energías renovables, el autoabastecimiento, el ahorro y la eficiencia, así como un modelo de producción descentralizado y solventar así problemas medioambientales y mejorar la calidad del aire o de contaminaciones, en donde resulta hasta perjudicial para nuestra salud. El respirar por zonas nucleares que abarcan un gran territorio para la provincia. También comentar que dentro de nuestro proyecto energético nosotros eliminaríamos el impuesto al sol y simplificaríamos la tramitación de los proyectos de autoconsumo eléctrico, además de reformar el Real Decreto 900/2015. Finalment, com que estem més votant els acords i estem al 100% d'acord amb ells, aquesta moció nosaltres la votarem a favor també. Senyor Ferriol, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Em referiré exclusivament als acords de la moció i deixarem de banda les consideracions prèvies. Estem d'acord amb la proposta i estem perquè creiem que efectivament la repressió de l'autoproducció d'energia és un gravíssim error, per no dir un altre qualificatiu. Actualment, la producció d'energia per mitjans fotovoltaics ha caigut de preu en picat en respecte als últims 5 anys, per exemple, i ara hi ha una possibilitat real de fer créixer en gran mesura la producció de fonts renovables mitjançant estructures descentralitzades, que vol dir en cada casa, per entendre'ns. Això no és l'única eina de descarbonitzar la nostra energia, però sí que ho és molt potent. I creiem que en lloc de prohibir-ho, en lloc de penalitzar-ho econòmicament, s'hauria d'estimular. Creiem, a més, que això té una transcendència real sobre el municipi en el sentit que una acció intensa de promoció de l'autoproducció d'energia podria ser acompanyada de mesures urbanístiques que la facilitessin. Per tot això, veiem sentit a la moció, ja dic que em refereixo exclusivament al punt d'acord, i li donem suport. Endavant. Molt curt, dues precisions. La primera, s'ha al·ludit al meu partit, el meu partit és el PSC, i tots els diputats del PSC van dir no a Mariano Rajoy. O sigui, que tiri de biblioteca o de meroteca i sàpiga vostè que tots els diputats del PSC van dir no a Mariano Rajoy. Aquesta és la primera precisió. I la segona, bueno, el grup de Ciutadans, bueno, el seu partit al costat del partit que jo represento en aquest plenari, és un bebè. I dir-nos a nosaltres que li sembla una moció les paraules o el vocabulari d'un altre partit, escolti'm, nosaltres som el que som i ens sembla que l'actitud del govern de l'Estat en aquest punt del consum de les energies és totalment repressiu i, per no dir, vergonyós. Per tant, entenem que el vocabulari que he utilitzat és el correcte. Respecte d'aquesta moció, vots a favor? Són 19 vots a favor. Queda aprovada. Passem ara al punt 5.4, que és la moció presentada pel grup municipal de Decidim Vilaseca, Acord Municipal. Tenen la paraula per presentar-la. Gràcies, alcalde. Bé, aquesta moció busca el suport a la campanya en pro de la reforma horària, Ara és l'hora, endegada recentment. Aquesta iniciativa pretén acabar amb els vells horaris febrils, que ja no encaixen en l'actual model social i econòmic, horaris però encara en ús, que presenten obstacles per a la competitivitat i la producció, augmenten els riscos psicosocials, mantenen la divisió sexual del treball, així com problemes de salut per manca de son, baixos rendiments educatius, manca de temps familiar i personal per al lleure, la cultura, l'activisme i una disminució del benestar social en general. Existeixen estudis que demostren necessari i urgent passar pàgina i desembellegar-se de la desorganització horària actual, buscant un model més similar a l'europeu, on es treballa de 8-9 del matí a
5-6 de la tarda, amb una hora com a màxim per dinar al migdia. Tal com funcionem actualment, a més, veiem com s'ensolapa el temps personal i el temps de descans. Pensem que el clima tampoc és una excusa quan altres països de la nostra latitud, sud d'Europa o nord d'Àfrica, segueixen aquests nous horaris. Aquesta racionalització dels horaris, conscients de la zona en la qual vivim, on el sector turístic té un pes molt important, també requeriria d'alguna excepció. Però cal intervenir els horaris laborals, escolars, comercials, culturals, esportius, televisius i associatius, així com a les infraestructures públiques i privades que ho puguin permetre. Per tot això, sol·licitem amb aquest plenari l'adopció dels següents acords. En primer lloc, adherir l'Ajuntament de Vilaseca a la xarxa de ciutats i pobles per a la reforma horària, en el marc de la iniciativa per a la reforma horària. En segon lloc, crear la taula per a la reforma horària de Vilaseca amb la inclusió dels diversos grups polítics i representants dels àmbits directament afectats, és a dir, empresarial, comercial, educatiu, esportiu, cultural i de lleure, administratiu de mobilitat, per tal de proposar i promoure accions i projectes consensuats que permetin avançar des de l'àmbit local cap a una millor conciliació i organització horària. Caldrà tenir en consideració les iniciatives implementades en multitud de municipis, com ara Prats de Lluçanès, en el que es refereix a campanyes de conscienciació ciutadana. En tercer lloc, iniciar una campanya municipal de difusió, conjuntament amb la iniciativa per la reforma horària, per tal de conscienciar la ciutadania de Vilaseca de la problemàtica de l'actual sistema horari i per tal de promoure des de l'àmbit individual aquelles bones pràctiques que facilitin un canvi d'horaris progressius. Quart, aplicar a l'Ajuntament de Vilaseca l'inventari de la reforma horària com a eina d'autoavaluació que permeti conèixer l'estat actual dels horaris en l'àmbit municipal, incloent càrrecs electes, equips directius, treballadors públics i ciutadania. En cinquè lloc, assumir el compromís per part d'aquest Ajuntament d'ésser exemplar en tot allò que refereix a l'adaptació dels horaris en les excepcionalitats necessàries, d'acord amb els principis de la iniciativa per a la reforma horària. Intervenir en mesures de millora en base als resultats de l'inventari de la reforma horària. Sisè, implementar un segell horari i donar-lo a aquells establiments i empreses amb horaris més humans segons uns criteris establerts. Setè, estudiar la possibilitat de bonificar, puntuar i donar preferència en la subcontractació a aquelles empreses i comerços que disposin del segell horari. Vuitè, comunicar l'aprovació d'aquesta moció i d'aquests acords a la iniciativa per la reforma horària i establir-hi un enllaç permanent de comunicació que permeti l'assessorament adequat en tot moment. I novè i últim, comunicar l'aprovació d'aquesta moció i d'aquests acords als agents implicats pertinents, tals com la Generalitat de Catalunya i el Parlament de Catalunya, l'Associació de Comerciants i Empresaris de Vilaseca, els representants del sector educatiu de Vilaseca, les diverses associacions del municipi i els representants sindicals dels diversos col·lectius de treballadors públics de l'Ajuntament, entre d'altres agents que es considerin directament implicats. Gràcies. Gràcies, senyor secretari. Prengui nota que el senyor Pujals s'absenta del ple. Intervencions en relació a aquesta moció? Una, dues, tres, quatre. Senyor García, quan vostè vulgui. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, esta es una moció muy interesante, ¿no? Y muy compleja de llevar a cabo. Se lleva ya muchísimos años peleando e intentando racionalizar determinados horarios en determinados sectores. En otros son inviables, ¿no? Lo que denomináis aquí excepcionalidad. Supongo que si esto se tiene que implantar y al final se aprueba en Vilaseca, nosotros como cargos electos deberíamos de dar ejemplo y no hacer estos plenos a estas horas tan intempestivas, por no decir otro adjetivo. Quiero decir que yo apuesto por una racionalización siempre y cuando sea en todo el entorno y que nosotros seamos realmente los que demos el ejemplo. De lo contrario, sería predicar en la nada. Y la congruencia, sin duda, es el estilo de dirección que yo siempre intento aplicar en mi vida. Gracias. Següent intervenció. No sé si he demanat... Senyor Basterretxer, vostè m'ha demanat la paraula? No, val. Era per estar-ne segur. Senyor Tellez. Bé, moltíssimes gràcies, alcalde. Un cop més, volem felicitar el grup municipal de Decidim per presentar una moció amb una formulació exquisita i amb uns acords precisos i fonamentats. En aquest cas, pensem que, vistos
els precedents, serà difícil que l'equip de govern permeti la creació d'una taula en la qual formin part grups municipals de l'oposició i la societat civil, serà ja l'excepció. Sigui com sigui, la reforma horària és una cosa fonamental per facilitar la conciliació de la vida familiar i laboral i, per tant, per millorar la qualitat de vida de la ciutadania i el benestar social. Per tant, teniu el nostre suport. Ara bé, creiem que en les escoles públiques hauria de ser la comunitat educativa qui tingui el dret de decidir l'horari que vol fer per una qüestió de llibertat d'horari, vaja, senzill. Per últim, ja que serà la meva l'últim cop que parlaré en el ple d'avui, que és l'últim ple de l'any, doncs m'agradaria cloure la meva intervenció al ple desitjant molt bones festes i bona entrada d'any a tothom, al senyor alcalde, als regidors i resta de personal, al públic assistent, i alhora també si demanar disculpes si en algun moment d'avui alguna persona s'ha sentit ofesa, a vegades la voluntat de perseguir uns ideals ens porta al límit de possiblement d'allò que és políticament correcte i, bueno, pues, si en algun moment s'ha sentit alguna persona ofesa, pues, prego que em disculpeu. Següent intervenció, grup de Ciutadans, havia demanat la paraula. Sí, gràcies. Nosaltres estem totalment d'acord amb aquesta moció. El que és fer una reflexió en veu alta. No? Nosaltres creiem que no serà fàcil, ja que això de canviar les dinàmiques que estan incorporades en aquesta societat no és qüestió a vegades de pulsar un botó. No? Requerirà de una concertació i d'un treball de sensibilització també professional, laboral, empresarial, social, que sin duda pot tenir un impuls des del sector públic. Desde el sector público y desde las administraciones creo que tenemos mecanismos para ser los primeros que empujemos hacia ese cambio, que no será inmediato, obviamente, ni que a nuestro entender debe ser impuesto, no debe basarse en una imposición. Lo decimos porque a lo mejor a alguno le entra la tentación de hacer una ley que nos diga cuánto tiempo vamos a tener para comer o cuántas horas máximas nos podemos pasar en la empresa, o cuánto tienen o cuándo tienen que salir los niños de la escuela, ¿no? Yo creo que no debemos caer en la tentación de hacer una ley que pretenda imponerlo todo, sino que tenemos que hacer un trabajo de sensibilización sobre los beneficios que puede tener este cambio en un corto, medio y largo plazo. Hay que apostar por la concertación sobre que estas medidas son muy necesarias y sobre todo dependiendo del sector productivo, ¿no? También dependiendo de qué sector productivo, porque podemos encontrarnos en algunos momentos que en algunos sectores esto no se pueda aplicar o se deba de aplicar de una manera diferente, ¿no? Creo que todos somos conscientes de la importancia y de la relevancia de esta cuestión y hay que seguir trabajando en este tema porque encara queda mucha feina por hacer y mucho para mejorar. Por lo tanto, nosotros votaremos a favor hoy. Endavant, señor Ferriol, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Dic que em sembla un tema interessant, un debat obert que veurem on porta, complicat també perquè implica fonamentalment canviar hàbits d'una gran part de la població, precisament la que menys relació laboral té amb l'administració pública, per tant no sabem fins a on se podrà arribar. I en qualsevol cas ens sembla un tema que necessita escoltar tots els sectors implicats, que són molts i molt diversos, des del sector turístic, l'educatiu, el de restauració, etc. No? Per tant, creiem que és prematur prendre les mesures que es plantegen en aquesta proposta, que contemplen una implicació municipal que no veiem en absolut raonable. O sigui que no és que estiguem en contra de la conciliació ni de la discussió sobre la reforma d'horaris, ja veurem quin resultat final porta aquesta discussió, però no podem donar suport a aquesta moció pels termes en què està plantejada. Per tant, votarem en contra. Gràcies. Té un torn més, senyor Rodríguez, com vulgui. Gràcies, alcalde. Bé, tots els grups en general, vull agrair-los, per una banda, doncs, el suport i la comprensió vers la moció que presentem i grans elogis. Dit això, també ha sigut un comú denominador en totes les intervencions, la complexitat i la dificultat. Bé, en som conscients, evidentment, però si volem realitzar algun canvi, algun dia hem de començar i hem de començar
algú i des d'alguna banda. Ja es va fer un cop, canviar els horaris, i ara el que pretenem és fer el canvi a la inversa. Creiem que bé, tampoc és, se'ns diu també que és molt, molt complicat, que se'ns demana a nivell municipal molta implicació, o la implicació de molts sectors. Bé, no es pot fer si no és així, no? D'aquesta manera estan tots d'acord cap on volem anar. Creiem que no és tant. Comencem a caminar, comencem a fer els primers passos. Creiem que no és tan greu. Però, en fi, el pensament de cadascú és el de cadascú, i no sé si el podem canviar. De totes maneres, acabem de considerar-ho potser, evidentment, l'equip de govern, que és el que té la força i la potestat per deixar que prosperi aquesta moció o no. Gràcies. Gràcies. Passem, doncs, la moció 5-4 a votació. Vots a favor d'aquesta moció? Vaig apuntant. 2 del grup proponent. 2 de Vilaseca en Comú. 1 del PSC. 1 del regidor no adscrit. A favor. I 2 de Ciutadans. Abstencions? Vots en contra? Són 10 vots en contra. Amb aquesta moció hem finalitzat els punts relatius a les mocions. Passem ara al 6è punt, que són els assumptes urgents. Hi ha alguna cosa, senyor secretari, que segur que has de tractar en aquest darrer plenari de l'any. Moltes gràcies. I 7è punt, torn obert de paraules. 1, 2, 3 i 4. Comença el grup de Decidim. Bé, moltes gràcies. Dues preguntes i després una mica de resum del que ha passat durant aquest any. Què passa amb... Bé, ens ha arribat l'inquietud sobre la festa de cap d'any d'enguany. Ens agradaria que ens donés alguna explicació, que no hi havia cap alternativa al pavelló si no es podia llogar l'embalat uns dies abans, com ja s'ha fet altres cops. Bé, són qüestions que s'han plantejat i nosaltres traslladem en aquest plenari. Per altra banda, també voldríem preguntar com tenim, doncs, per coneixement de tothom, aquí al plenari, que com tenim el tema de la plaça d'intervenció. Hem passat 6 mesos, no tenim res contra el senyor Carbonell, de cap manera, però doncs, més que res per saber com està, perquè se'ns va dir que doncs, eren 6 mesos el que hi havia de marge. I llavors, l'altre dia, a la recepció de Nadal, que es va fer a l'espai Xavier Montsalvatge per als treballadors de la casa i els membres de la corporació, l'alcalde va dir que era el primer Nadal que havien passat un any complet, un exercici sencer de principi a fi, reflexió que compartim, i per tant entenem que és el moment de fer una mica de balanç de com ha anat l'any. Deixarem les valoracions pel final. Al gener vam tenir el debat sobre la incorporació de l'Ajuntament a la central de compres de l'Associació Catalana de Municipis, on vam sentir de boca del senyor Ferriol la llàstima frase de que on es deia que no els importava si els productes es fabricaven aquí o a Bangladesh. Al febrer ens van imposar un conveni amb el Consell Comarcal per externalitzar la gestió dels serveis socials, incomplint la llei i quedant-se sols en la votació. I ens van rebutjar una moció que pretenia protegir les petites empreses davant dels impagaments de les grans concessionàries. Va ser una primera mostra de com vostès interpreten la llei, no els... com els sembla, i la compleixen o no, amb la mateixa arbitrarietat. Saben, oi, que al final la Generalitat els obligarà a assumir directament els serveis socials. Ho sabem nosaltres, suposo que vostès també, que estan més informats i més ben informats. Al març vam tenir la discussió sobre els topalls. Vostès tornaven a incomplir la legalitat, discriminant regidors en funció de si som govern o no. Ens van rebutjar la moció, però ens van donar la raó a l'estil dels nens petits, dient allò de ho faig perquè jo vull, no perquè m'ho hagis dit tu. I es va acabar la discriminació, evidentment.
també vam presentar una moció per adherir-nos a la campanya No puc esperar i la vam aprovar. Estàvem contents, era la primera de l'any, diguem-ho així. Poc imaginàvem que 9 mesos després no s'hauria fet absolutament res en aquest sentit. Fins i tot li vaig preguntar per l'execució d'aquesta moció a l'últim plenari i, vaja, va fer veure que no em sentia, o com a menys això em va semblar a mi, perquè no em va respondre res ni va fer cap esment. Com que no tinc dret a repreguntar, doncs ja no vaig poder dir res. Potser avui doncs, tenim sort i en sabem la resposta. A l'abril vam entendre que el pressupost municipal a Vilaseca es fa aquest mes i no a finals de l'any anterior, com fan a tot arreu, que aquell és el de mentida i on vostès ensenyen múscul i planifiquen faraonades és a l'ampliació de l'abril. Doncs estem preparats per enguany també. Ja hi arribarem, el 2017. El maig, quin ple el del maig? El maig vam aprovar una subvenció per a la restauració del celler i aprofito per tornar-li a preguntar si ja tenim resposta, com li vaig preguntar a l'últim ple, que encara no en teníem. Vam aprendre que no ens calia també al maig tenir una comissió de festes, que l'actual format de taula de festes, completament opac i amb els membres triats a dit, pel regidor en qüestió és molt més efectiu i sobretot molt més fàcil de controlar i menys problemàtic. També vam saber que els preocupa molt la infància, però no teníem diners per impulsar un consell d'infants i que si ho fèiem corríem el risc de no poder atendre emergències socials i, clar, això no podia passar. Potser ara que alguns parlen de recuperació econòmica han canviat les coses i a l'abril ens enduem una sorpresa en positiu. Finalment, també ens van rebutjar una proposta per establir un topall comú a tots els regidors, tal com estableix la legalitat que s'ha de fer en cas d'existir topalls, en un altre exercici de lliure interpretació de la legalitat. Bé, al juny vam ser coneixedors de tota la problemàtica generada al voltant de l'arrendament dels locals de Pineda Drink i com que tinc la sensació que en tornarem a parlar d'aquest tema, avui ja no cal dir-ne res més. També vam aprovar les mocions de suport al col·lectiu LGTBI i la darem a 1.000 i vam treure del càrrec a Franco, que es veu que encara era alcalde del municipi. Oidà, va ser el primer ple de 6 on ens vam poder sentir una mica bé o a gust o amb una valoració positiva. El juliol vam aprovar una moció conjunta en suport dels afectats pel síndrome de sensibilització central. Ens agradaria també saber en quin grau de desenvolupament es troba aquesta moció aprovada. A l'agost vam fer el paperot, vam menys tenir la institució i el que representa aquest plenari celebrant una sessió una setmana després del ple de juliol perquè alguns de vostès havien de marxar de vacances. Al setembre vam oficialitzar que el regidor Garcia deixava el grup de Ciutadans. Se'ns va dir que per desavinances internes, però comencem a sospitar que no fos perquè no volia formar part del pacte de govern que ja s'estava gestant. A l'octubre vam saber que Vilaseca s'hi aparca de fàbula, però tot i això construïm pàrquings amb visió de futur. I vam aprovar una moció en suport al programa d'identificació de les persones desaparegudes durant la Guerra Civil i la dictadura i vostès ens van descafeinar per tirar-la endavant, demanant confiança en la feina que s'estava fent. Que s'estava fent, la documentació de la qual podríem consultar en el moment que volguéssim. Doncs bé, un cop consultada aquella documentació, lamentem haver-ho dit així, però ens vam deixar enredar. El que s'està fent i poc o res és pràcticament el mateix. No entrarem al detall pel respecte que ens mereix la situació i aquest tema en concret, però és que aquest és un tema que no haurem de parlar fora d'aquí del plenari per ampliar l'abast dels acords aprovats o ens veurem obligats a presentar una segona moció que miri de reparar el mal fet a l'anterior, perquè és que si no, tal com va quedar, no es pot quedar la situació. Finalment, al ple del passat novembre vam aprovar un pressupost de cartró-pedra o de fireta, o com n'hi vulgueu dir, ja hem dit abans que el de veritat vindrà a l'abril. També es va consolidar el pacte de govern de Ciutadans i van negar l'evidència i van contradir la llei un cop més per vetar l'elaboració del Pla Local de Seguretat. Bravo, com diria Aznar, i permeti'm la broma, Espanya va bien i Vilaseca ni te cuento. I per sorpresa nostra, quan traiem el tema en comissió i el tècnic ha de corregir el regidor delegat, fent-li notar que sí que és obligatori per llei tenir el Pla Local de Seguretat i que no el tenim, ull viu a no confondre amb el Pla de Protecció Civil, com li va passar a l'últim plenari, aleshores se'ns diu que sí, ràpidament, que ja hi havien pensat a fer-lo primers d'any vinent. Una sorpresa total, tot plegat esperpèntic. Però ja els assegurem nosaltres que aquest pla es farà. Perquè els ho proposarem nosaltres per indicacions del síndic
O sigui, convé per ordre d'un jutge, però es farà, pas a pas. Això sí, és llàstima que ens gastem un dineral fent plans i estudis per qualsevol cosa i no puguem tirar endavant aquest, que és necessari i, a més, ens obliga la llei. Ens hem deixat moltes coses per comentar, perquè si féssim realment un resum a fons no acabaríem mai. Pressupostos participatius, mica coixos, l'assassinat de la FIM, etc. Al final, fent balanç de l'any, la sensació que a un li queda és que vostès són presoners del seu propi relat. Venen una Vila-seca com un paradís a la terra, una bombolla de justícia social, seguretat, desenvolupament sociocultural i qualitat de vida en general, que no té comparativa en tot el món conegut, tot per obra i gràcia del govern local, el qual és excel·lent en tot el que fa i no s'equivoca mai. Almenys jo no els he sentit mai dir. I per posar de manifest aquesta bona nova, com si fos l'esdeveniment que celebrarem aquests dies que venen, la premsa escrita de la zona, especialment Diari de Tarragona i més, reprodueixen la seva propaganda política de forma fidel i agraïda sempre que els cal. Aquesta setmana n'hem tingut un exemple. Què més es pot demanar? Creiem que tot el que hem anomenat parla per si sol i mereix una reflexió profunda i sincera per part seva. Almenys no s'enganyin. Per acabar, els farem una recomanació. Hi ha un llibre de lectura ràpida i econòmica i molt interessant d'un periodista que es diu Antoine Lery, que els titula No aconseguireu el meu odi, i que bàsicament narra els sentiments d'un home i del seu fill d'un any, els quals els terroristes d'Estat Islàmic els van matar la dona i mare, respectivament, als atemptats del Bataclan de París. I resumint-ho molt, el llibre conclou dient que els terroristes han fracassat perquè ells tiraran endavant feliços i lliures i els faran l'ofensa de no odiar-los ni de viure d'en por o ressentits. I per part nostra farem el mateix. No ens deixarem endur pel desànim ni pel ressentiment ni aconseguiran avorrir-nos a base de tombar-nos emocions. Seguirem treballant amb les mateixes ganes i il·lusió que el primer dia, en positiu, des de les nostres mancances, que nosaltres sí que sabem reconèixer, però sempre posant-hi tot el que tenim, i si algun dia tenen ganes de treballar conjuntament pel bé dels veïns i veïnes de Vila-seca, amb honradesa, sense trampes i amb honestedat, i anant de cara, per incorporar aquelles coses bones que podem aportar, que no en dubti que en tenim, no en dubtin, aquí estarem. Doncs aquest era i continua sent el nostre únic objectiu. Des de Decidim Vila-seca a Cor Municipal, els desitgem un bon Nadal a tothom i un pròsper 2017. Bones festes. Següent grup que intervé. Senyor Basterretxia, té la paraula. Moltes gràcies, senyor alcalde. Miren, jo quería hacer unas reflexiones en torno al plan de seguridad que no tenemos realmente, pero sin recriminaciones. Simplemente, en el punto 16 del programa del equipo de gobierno establecen por una seguridad pública preventiva y dicen difusión y conocimiento cívico de los planes de seguridad. Estos planes ha quedado en evidencia que no están. Pero no obstante, la policía local nuestra recibió un diploma de reconocimiento a la excelencia por su trabajo en seguridad ciudadana a lo largo del 2015. Y nos tenemos que felicitar, en colaboración siempre con la Policía Nacional y los Mossos de Escuadra. Pero estaría bien que entre todos seamos capaces de hacer un estudio o de valorar, hacer un estudio para elaborar este plan de seguridad que tienen otros municipios, si al final del estudio pues es necesario hacerlo, teniendo en cuenta el Plan General de Seguridad de Cataluña, otros planes elaborados por el Departamento de Interior y por departamentos de la Generalitat de Cataluña, especialmente el Plan de Seguridad Viaria y el Plan de Protección Civil Procicat, y también teniendo en cuenta las problemáticas y necesidades detectadas a partir de las aportaciones que puedan hacer los técnicos, como es lógico, de los servicios municipales, las asociaciones de vecinos y el tejido asociativo de la ciudad. Y además nos gustaría también que gracias a la eficacia de la policía local, para nosotros, y yo creo que para todo, y aquí yo creo que todos estamos de acuerdo, que es muy importante, ya que depositamos la confianza de nuestra seguridad del municipio en ellos, creemos que las condiciones en que están ahora trabajando no son competitivas con la realidad actual.
ya no solamente por las infraestructuras, el sitio donde están entendemos que no es el adecuado para poder ejercer de forma más eficiente, si cabe, la función que están haciendo, y dotarles de mucho más medios. Por tanto, yo pediría que entre todos seamos capaces de hacer este tipo de estudio y de dotar de nuevas infraestructuras y de más medios a nuestra policía municipal y, bueno, agradecer el trabajo que están haciendo. Este era el primer punto. Y el segundo punto, ustedes nos rechazaron una moción que presentamos para realizar un parque infantil en la Riera con la calle San Jordi y la avenida Generalitat, para que todo el mundo se sitúe, es donde está la Itada y donde está la Yeta, ¿no? O sea, desde allí hasta la avenida Generalitat. Nos lo rechazaron, no sabíamos bien el motivo y seguimos sin saberlo. Y en su punto 15 y 19 del programa electoral, en el punto 15 ustedes se comprometen a instalar aparatos de gimnasia en todo el municipio de salud, y en el punto 16, y en el punto 19 se comprometen a renovar los juegos de parques infantiles, etcétera, ¿no? Y además, en los presupuestos participativos hemos visto que han validado algunas propuestas solicitando un parque con un espacio verde y mesas de ping-pong. Pues bueno, entendemos que la Riera con la calle San Jordi y la avenida Generalitat, que están todos esos arbustos, que no tiene ningún sentido, es que no tiene ningún sentido, porque no se puede aprovechar ese espacio. Además, sobre todo en verano, y hemos recibido muchísimas quejas de vecinos, de que bueno, es un foco de garrapatas, de pulgas, la gente dentro de los arbustos orina, defecan, dejan de fecar a los perros. Por tanto, es un elemento que sobra y sería una buena oportunidad para replantear el hacer este parque infantil, incluyendo, si quieren, aparatos de deporte, como se comprometen, incluso incluyendo mesas de ping-pong, siempre estando cerrado y con un horario que no pueda molestar al resto de vecinos, ¿no? Por tanto, entendemos queremos que reconsideren el hacer este parque, porque es muy importante para el municipio y para el barrio. Y además, el único columpio que hay, que es el tobogán, que tiene arena, estaría bien que de vez en cuando se desinfectara, porque por desgracia hemos visto a vecinos que tienen perros y orinan en la arena donde juegan los niños. Por tanto, sería bueno suprimirlo y poner otro tipo de superficie. Muchas gracias y feliz Nadal. Bon Nadal a tothom i pròsper any. Següent grup, Vilaseca en Comú, endavant. Sí, gràcies. Sabem que estan obres el pavelló i que no hi ha previsió de fer carpes per Cap d'Any, i la pregunta és si quina alternativa han pensat pel jovent de Vilaseca, si és que n'hi ha. Fent referència als pressupostos participatius, la primera pregunta és quins són els criteris que s'han fet servir per decidir la viabilitat o no d'algunes propostes i per què a la resolució no se li ha donat prou difusió i per què no s'ha fet amb un acte públic, com penset que se li hauria d'haver donat aquesta importància de fer un acte públic. Pel que fa a la felicitació nadalenca que ha arribat a les cases, cal recordar que el nom de l'alcalde, Josep Poblet, forma part de la corporació i que no hauria d'estar per damunt d'ella. Pel que fa al transport urbà, interurbà, en què tots i totes coincidim que és millorable, l'equip de govern s'ha parat a veure els alumnes i les alumnes que marxen quan és de nit a les 7 i quart, a un quart de 8, podent tenir l'opció a un transport urbà que els porti cap als instituts per poder ser-hi a les 8. Marxen de nit, i fa fred, ens podem permetre un autobús urbà i no el tenim. Es té previst
hi ha un estudi al respecte. I ara he de tornar a fer referència al reglament de participació ciutadana perquè no sé si se m'hauria donat el torn de paraula o potser no, i per això el que he de dir ho diré aquí en el torn obert de paraules. A mi a la Comissió Informativa de Serveis Generals, quan vam haver d'aprovar, el president de la Comissió Informativa, que ara no hi és, em va assegurar que o dilluns o dimarts tindria una resposta respecte als serveis jurídics. És a dir, i no se m'ha trucat al respecte. Necessitava un informe jurídic que ens digués, tornem al que és la xarxa social de la Junta, de la pàgina oficial que és vilaseca.cat, que és del Facebook, al respecte de què passaria. I no se m'ha informat de res. És per això que nosaltres hem votat abstenció. Nosaltres tenim dret, qualsevol grup municipal, tenim dret a saber qui ho gestiona. I clar que, com diu l'alcalde, no són infal·libles, però són un mitjà de comunicació. D'això, al segle XXI, no n'hi ha cap dubte. I necessitem que, encara que ens ho digui el regidor, hi ha d'haver un informe jurídic que ens digui que la pàgina vilaseca.cat, també ensenyamentvilaseca.cat, formen part d'espai social i és una part oficial de comunicació de l'Ajuntament. Per tant, si es publica sobre mobilitat, sobre educació, sobre cultura, sobre sortides, sobre intercanvi de joguines, sobre el que sigui que es fa des de l'Ajuntament, els grups municipals també promovent activitats, i no dic que es faci propaganda del grup municipal, però sí que hem de tenir dret a que si tenim iniciativa, si impulsem una iniciativa, es pugui publicar també des d'aquesta xarxa oficial de l'Ajuntament de Vilaseca. Esperem que això es tingui en compte. I bueno, fent una petita reflexió al que ha passat avui referent a la votació de la moció que el grup al qual pertanyo presentava sobre la nostra possible adhesió a la xarxa Solidarity Cities, pensem que si no podem esperar al govern de Madrid que ens digui què és el que s'està fent. Ja sabem què és el que s'està fent, res i menys. I nosaltres no podem confiar a que vingui el govern de Madrid a explicar-nos el que està fent, perquè no ho està fent i no està fent res. Nosaltres pensem, i per això vam presentar aquesta moció, perquè pensem que cal fer un front comú, i no som un Barcelona, no som un Bilbao, no som un Atenes, però som un Vilaseca, som un poble, som un municipi, som una petita ciutat. Aquesta moció ens ve a dir que els governs locals, independentment de la seva població, poden compartir millors pràctiques, poden tenir reptes, poden tenir solucions, perquè si un ajuntament ha de tenir alguna cosa, ha de ser idees, ha de ser innovació, i sobretot doncs, seguir lluitant per totes les vies que siguin possibles per la integració d'aquestes persones. Per tant, no, nosaltres no hem de deixar d'intentar totes les vies possibles, les hem d'esgotar i pensem que des d'aquí, des de la corporació, no s'està fent. Nosaltres hem de seguir esgotant vies per ajudar a les famílies que ho necessiten, perquè són, és que no ens acabem de posar en el seu lloc. És a dir, podem fer coses i no les estem fent. Llavors, sento una mica, sento vergonya, sincerament. Sento no haver-nos pogut adherir a la xarxa Solidarity City, sobretot pel vot de l'equip de govern. I sentir moltes vegades que el que fan és vendre fum i el fum on ha d'anar a parar és a les fumeres. L'acció social i la solidaritat van acompanyades d'empoderar-nos per transformar. És a dir, no podem vendre el que no s'està fent. I això és el que està passant aquí a Vilaseca amb aquest equip de govern. I ho sento. Sento acomiadar-me d'aquesta manera, em sento trista i sé que es podia haver fet. Desitjar bon Nadal, sabem que som una alternativa de canvi, ho estem demostrant. Per desgràcia, hi ha una majoria aquí per molts pocs vots que ens impedeixen
moltes de les propostes que sigui del partit que sigui, que són bones per Vilaseca, però que no es tenen en compte i fan el rodillazo i t'ho tiren. Però sabem que és possible i no ens inventem totes les propostes que nosaltres portem a terme perquè s'estan aportant en d'altres municipis. Seguirem lluitant, tenim il·lusió, tenim ganes, sabem que es pot fer i així seguirem. Moltes gràcies i ja dic, bon Nadal. Deu ser el torn de Ciutadans. Sí, sí, gràcies. A veure, jo abans de fer una pregunta vull fer una reflexió. Jo el mes passat ho hagués deixat aquí, no? Però ho vull referir a Vilaseca en Comú. Nosotros en el último pleno, en nuestra intervención, sobre el presupuesto expusimos la posibilidad de hacer política para todos los ciudadanos. Mis palabras textualmente fueron: Ciudadanos Vilaseca demuestra que trabajando desde la oposición y con un gobierno en mayoría se pueden conseguir cosas para toda la ciudadanía y fuera del populismo. Yo no nombré a ningún grupo político de este plenario, ¿vale? Parece ser que alguien o algún grupo sí que se dio por aludido y intervino en el pleno y nos dio un listado de todas las cosas que él consideraba que podían ser populismo. El problema que es que eso no queda ahí. Si esto hubiese quedado aquí, yo no quise intervenir el mes pasado. Lo que pasa es que durante todo el mes ustedes lo han utilizado y han estado faltando a la verdad y han utilizado algo que no es cierto y cuando eso pasa se falta a la verdad. Usted, señor Tellez, nos dio una lista de todos sus éxitos, que yo no los voy a valorar, y se preguntaba irónicamente que si esa lista de éxitos de su grupo era populismo. Y yo no voy a dar mi opinión hoy sobre lo que nosotros consideramos populismo. No es mi intención dar una lección de qué es populismo. Simplemente voy a completar y añadir más cosas a esa lista que el otro día usted enumeraba, ¿no? Y durante este mes han estado diciendo que se les había llamado populistas, cuando nosotros no les llamamos populistas. Hacer público el sueldo de los funcionarios, con lo que eso conlleva por seguridad para alguno de sus puestos. Su responsabilidad indirecta en presentar en el pleno una moción con el apoyo de una plataforma social con la cual tapó la voz de un concejal cuando estaba hablando. Su responsabilidad, pero indirecta, pero también es suya, en que sus simpatizantes del público llamaran asesinos a quienes no opinan igual que ustedes. ¿Lo recuerdan? La moción del boicot a las empresas israelitas. Cualquier acción que ustedes realizan, desde un simple comentario, ya les da el derecho a hacerlo todo suyo. Quieren dar la sensación que desde que ustedes están en política en Vilaseca, existen las ayudas sociales, el transporte, las obras de mejora vial, los reglamentos de transparencia. Solo una reflexión y en voz alta. Independientemente del color político que tengamos todos, ¿quién de este pleno, quién no está aquí por el bien de los ciudadanos de Vilaseca? ¿A quién de aquí no le importa las ayudas sociales? ¿A quién de aquí no le importa el transporte? ¿A quién de aquí no le importa lo que debatimos? Es que da la sensación que solo ustedes se preocupan por esas cosas y hacen política, y las cosas no son así. Hablan de modelo económico. ¿Cuál? Porque yo lo poco que he visto de ustedes como modelo económico ha sido la subida de su sueldo. Ustedes siempre quieren tener razón. Aclárense, la política no es un juego, la política no es siempre romper con lo establecido, la política es apoyar lo que está bien y mejorar lo que está mal. La política siempre debe ser constructiva. La política es controlar, mejorar, sugerir, negociar, escuchar, ceder y sobre todo sacrificar en ocasiones algunos de tus proyectos por el bien colectivo de tu municipio. Y todo eso es hacer política, que no es lo mismo que claudicar. Al senyor alcalde li vull fer dues reflexions i dues preguntes. Fa 3 o 4 mesos vaig assistir a unes jornades comarcals d'empresa i territori que havia l'opció d'assistir-hi com a empresari o com a polític. Vaig ser convidat pel Consell Comarcal i ens va arribar un informe. És una observació que vull fer en veu alta. Pertany al Tarragonès, però nosaltres formem part del Tarragonès, no? Llavors, de l'informe destaquen 3 coses importants que les vull reflectir perquè d'alguna manera ens afecten d'una manera important al nostre municipi. En l'àmbit econòmic, el PIB del Tarragonès va créixer un 0,5%, mentre que Catalunya va créixer un 1,5%, fonamentalment amb el sector serveis. Aquesta dada és important per tindre-la en compte. El Tarragonès també, en termes de competitivitat, en l'esperit emprenedor i dinamisme, estem a la posició 39 de 41. I una tercera dada és que el Tarragonès està en sostenibilitat medioambiental a la 37a posició de 41, quan en aquesta província el pes ambiental hauria de ser important i hauríem d'estar a la capçalera. Això només és una reflexió perquè crec que hem de continuar treballant en aquestes línies
perquè estem molt, molt endarrerits amb aquesta llista. Després vull fer menció a un tema que va succeir el passat dijous a l'Ajuntament. Vull separar els fets des de dos punts de vista. Hi va haver un manifest en defensa de la senyora Forcadell. Jo no sóc ningú per donar lliçons a ningú, només és una opinió personal. I dic que en un país democràtic creiem que els polítics es diguin Forcadell o Homs no poden saltar-se la llei. I qui fa un polze a l'Estat ha d'assumir les seves conseqüències. No? Després ja hi va haver un tema que va ser es va penjar l'estelada al balcó de l'Ajuntament. Me dirà que va ser 10 segons, un minut o una hora. És igual el temps. La qüestió és que va estar penjada. I aquí sí que vull fer menció i separar les coses d'una manera important perquè no hi hagi malentesos i ningú se pugui sentir ofès. Jo en l'àmbit privat no tinc cap inconvenient que ningú porti l'estelada, que la defengui. Darrere hi ha molts sentiments i jo no sóc ningú per opinar sobre això. Ho respecto. Una altra cosa és que no ho pugui compartir. Llavors, quan cadascú a nivell particular i privat, sigui qui sigui de l'equip de govern, d'una altra agrupació, pot anar amb l'estelada, amb una samarreta, més indiferent. No tinc res en contra, ho respecto perquè està en l'àmbit privat. L'únic que jo em vaig sentir ofès, i així ho vull transmetre, és quan en una administració pública fem servir aquest tipus d'expressions que no són correctes. Jo volia fer una pregunta directa. Jo no sé si vostè és conscient que amb aquesta acció vostès han deixat fora una gran part de la nostra població. Per fer política en el nostre municipi ens trobaran sempre. Si volen fer política constructiva ens trobaran, negociarem, podem estar d'acord o no, però per dividir la societat amb símbols fora de la legalitat no ens trobaran. Per això ja trobaran els senyors a decidir. I avui m'vull referir una mica a aquest pacte de govern. Jo no hi veig cap pacte de govern. Jo crec que és pactar un pressupost... Senyor Ramírez, les al·lusions ja directíssimes a grups en entorn obert de paraules, hauríem d'evitar-les perquè les... Esperi, no té la paraula vostè ara, ni vostè tampoc. Dic que eviti les al·lusions directíssimes a grups, en general la seva exposició, parli tot el que vulgui, però no perquè aleshores vostè està incitant a què li vulguin contestar i sap que això no estem en un debat, estem en un posicionament del seu grup. Sí. La torno a veure de paraules. Li prego que em disculpi la interrupció, però no imaginem aquesta finalitat. Simplement resumir que d'alguna manera hi ha moltes maneres de fer política. No? Hi ha polítiques recolzant un pressupost a canvi de millores pel teu municipi i si això se diu un pacte, segurament també és un pacte aguantar l'estelada dues persones davant d'un ajuntament. Això també seria un pacte amb unes intencions determinades. Jo no diria que cap de les dues coses siguin un pacte, sinó que són situacions puntuals. No? Amb això acabo. Bon Nadal a tothom i bones festes. Gràcies. Alguna qüestió més? No hi ha al·lusions, no hi ha al·lusions, no hi ha al·lusions. Ja l'he recriminat i l'he cridat a l'ordre perquè no hi insistigués, però no hi ha al·lusions. No, per favor, no hi ha al·lusions. Bé, primer que tot voldria contestar-los-hi dues preguntes que van quedar del plenari passat abans d'entrar en les del plenari d'avui. Concretament eren dues preguntes del grup de... crec que era del grup de Vilaseca en Comú, que van preguntar sobre l'incident de les sirenes, és així? I, per tant, com que ara ja tinc la contesta, doncs ja li puc donar en relació a la prova que s'havia fet del Pla Seccat al nostre municipi. I la segona era la de la instal·lació d'un mesurador de qualitat de l'aire, que si estava instal·lat o no estava, o en quin punt estava. Naturalment, pel seu caràcter tècnic i per les verificacions que calia fer, he preferit doncs, fer-ho amb tota la certitud i amb els informes necessaris per a poder donar-li completa informació a vostè i a tot el plenari, naturalment. Pel que fa referència a l'informe de les sirenes, dir-li que el 21 de novembre d'aquest any el Departament de Protecció Civil de la Generalitat va realitzar un simulacre per risc químic a 36 municipis de Catalunya afectats per aquest pla, que és l'àmbit que van determinar. L'inici de simulacre comportava l'activació de les 80 sirenes d'avís que existeixen a la població, no a la nostra població, a les diferents poblacions actualment que diguem que hi ha instal·lades en el conjunt territorial on hi ha plans de seguretat d'aquesta naturalesa. I d'aquestes, de totes aquestes 80, van fallar 3. Una d'elles, la que va fallar ubicada físicament a l'escola Sant Bernat Calbó. Al detectar la incidència, per part de l'Ajuntament dels Serveis Municipals, es va contactar amb la Direcció General del Departament de Protecció Civil
i el dia següent es va notificar per correu electrònic per reafirmar el que s'havia avançat per la via verbal i telefònica. S'hi va adjuntant el correu que es va enviar el dia següent, l'informe de novetats de la policia, que registrava precisament el que havia passat, i es va destacar principalment la fallada de l'activació automàtica de la sirena de l'Escola Sant Bernat com a incident remarcable. S'ha pogut comprovar que les sirenes funcionen amb dues bateries i en tenen instal·lades dues més de reserva per si s'ha d'activar en cas de fallada de les principals. Malgrat això, o tot i així, l'empresa de manteniment té l'obligació de revisar-les, les instal·lades i les de reserva, com a mínim dos cops a l'any, que és el que tenen obligat per contracte, no amb nosaltres, sinó amb Protecció Civil, i han de complir un calendari de renovació de bateries establert al seu contracte. Tot fa pensar, per tant, que hi pugui haver hagut alguna anomalia en aquest manteniment que hagi de provocar això, però no és un fet ni cert ni comprovat. A data d'avui, l'Ajuntament té constància, això sí que li puc dir amb certesa, que un tècnic de l'empresa de manteniment ha estat revisant aquesta sirena, però que està dependent de confirmació oficial per part de la Generalitat els motius de la fallada, així com també la confirmació de la seva reparació. No obstant això, aquest informe intern de l'Ajuntament és del dia 14 de desembre. El dia 19 de desembre, molt pocs dies després, 5 dies després, Protecció Civil ens truca comunicant que ja funciona la sirena i que queda pendent de confirmar-ho per escrit, testificant que ja funciona. Per tant, amb això li deixo completa constància d'aquest incident. L'altre que fa referència a la instal·lació dels sistemes de control atmosfèric, el que li puc dir dia d'avui és que els que estan presents en el municipi són l'estació fixa de control de la xarxa de vigilància i previsió de la contaminació atmosfèrica, l'acrònim és XBPCA, que mesura tot un seguit de nivells de contaminació, d'emissió, de diverses etcètera, de coses que puguin ocórrer i que seria ara un relat molt llarg, però naturalment està a la seva disposició si a vostè li interessa. Hi ha també el captador de partícules i el captador de compostos orgànics volàtils. Això està pendent d'instal·lació des de l'abril de 2016, que està, diguem, aprovada la seva instal·lació i els organismes competents doncs, encara no ho han fet, però també estarà incorporat al municipi. I el captador de partícules PM10, a càrrec de l'Autoritat Portuària de Tarragona, que està instal·lat en els terrenys de la seva propietat, annexes al carrer de Prat de Pons, perquè se situï en el terme, en l'entorn de la Pineda. Aquest equip es troba en funcionament des del mes de juliol d'enguany, i en un principi estarà actiu durant com a mínim tot un any, que és la prova que està fent. Les dades l'estan analitzant especialistes de la Universitat Rovira i Virgili i amb objectiu de detectar possibles partícules de carbó provenients del port. És tot el que avui està en funcionament en aquesta matèria. Passem ara a les preguntes d'avui i comencem per les de Decidir en Vilaseca, en aquesta mena de paròdia desagradable i corrosiva que el seu portaveu, en aquest cas el senyor Foraster, ha volgut fer a semblança d'un balanç anual que se'l podia estalviar. Si li va bé perquè els torrons li facin més profit, ja li donem per ben aprofitat el temps que l'hem escoltat. Respecte de la festa de Cap d'Any, enguany no n'hi haurà organitzada en el pavelló municipal perquè el pavelló municipal està en obres. Tot i així, naturalment, s'han fet les gestions oportunes encaminades a veure si podia haver un altre element substitutiu d'aquest fet. I es va preguntar per l'avançament de la instal·lació de l'embalat i la relació del servei a prestar i el cost, per allò de que nosaltres hem d'exercir les coses amb la prudència i la solvència necessària, no val a demanar unes coses per una banda i tirar en pólvora de rei per una altra, com vostès a vegades fan, la festa de Cap d'Any sortia més car el farcit que el gall si avançàvem la instal·lació del pavelló. Tot i així, amb bon seny, una plataforma important de gent jove que s'ha adreçat als organismes de l'Ajuntament en relació a les festes, se'ls va posar a disposició mecanismes de transport per si volien desplaçar-se a algun altre lloc on hi hagués una alta concentració festiva encaminada Cap d'Any a les Rodalies. Després de considerar-ho junt amb aquesta plataforma, se'ns va desaconsellar per part d'ells mateixos perquè hi ha una atomització d'actes que fan poc previsible saber en quin lloc hem d'encaminar el transport que estàvem disposats a assumir per facilitar l'accés. La plaça d'intervenció, miri, escolti, li puc facilitar el telèfon de l'interventor i el truca vostè i li pregunta, no, escolti, el senyor interventor que hi ha aquí ho està en compliment dels acords que hem pres i l'altre, mentre no vulgui venir, no el puc forçar que vingui. Per tant, ell decidirà quin és el futur de la seva presència en la seva plaça. Va demanar una excedència, va demanar un altre destí, per tant, ell està a les seves mans a retornar quan ell cregui convenient i, naturalment, té l'opció cada 6 mesos de dir-ho. Si no ho exerceix, vindrà un moment que, doncs, o torna o ja no podrà tornar mai més. Per tant, és a les seves mans, no a les meves.
Preguntava per dues campanyes, concretament la del No puc esperar. Naturalment, és una de les mocions que deu estar tramitant-se, n'hi ha moltes de tramitades, i aquesta, que doncs, porta un altre tipus d'enrenou en quant a feina, doncs, deu estar a la llista de coses que es van fent i que van progressant. Si a vostè li preocupa, doncs, escolti, doncs, més ens preocupa a nosaltres que hem de fer aquesta de feina i tota la de més que a vostè no li preocupa en absolut perquè és la que els ciutadans han votat. Per altra banda, el Feder del Celler, em comença a preocupar la seva insistència en aquesta pregunta. Em comença a preocupar, cregui'm. Em comença a preocupar. Em preocuparia fins i tot que no anés bé aquesta qüestió. M'entén? Cada ple em pregunta pel mateix. És preocupant. És preocupant. No hi ha contesta, senyor Foraster. Si fos, ja la sabria. I situï la meva preocupació en un terreny que segurament a vostè li resulta familiar. Familiar no en el sentit personal, en el sentit de proximitat política. Respecte del... Silenci, sisplau. Silenci, sisplau. Silenci, sisplau, si no el faré abandonar la sessió. Silenci, sisplau. Silenci. Pla de seguretat local, la resposta no pot ser més clara. Hi ha plans de seguretat locals al Camp de Tarragona, lloc últim de Catalunya on es van desplegar els Mossos, n'hi ha molt pocs de definitivament aprovats i la majoria estan construint-se. No hi ha res més evolutiu ni més canviant que la vulnerabilitat i els mecanismes de seguretat. D'un dia per l'altre pot canviar, si no tot, una bona part. Els incidents fortuïts, les situacions imprevisibles, la crisi econòmica, els moviments migratoris, hi ha mil i una coses que fan que el perfil de seguretat d'una zona no el determina només un pla aprovat i amb una lleixa. El determina el treball de cada dia. Escolti'm, amb atenció, perquè intentaré fer que puguem arribar a una conclusió final en la que vostè fins i tot ho pugui entendre. La qüestió és que el model de desplegament dels Mossos d'Esquadra, les policies locals i en el lloc on operen altres cossos, aquells altres cossos, en el cas nostre fins i tot hi ha implicat l'autoritat portuària de Tarragona, la seva policia i també la Guàrdia Civil, que encara té competències en el nostre municipi. La Junta Local de Seguretat i els operatius que anem desplegant té com a missió identificar el perfil de seguretat del nostre municipi i del seu terme municipal, zones poblades, zones industrials i tot el conjunt que tenim socioeconòmic. I això es va construint sota uns criteris policials i sota uns criteris de seguretat preventiva i, naturalment, també de seguretat reactiva quan les coses acaben passant. Hem tingut incidents aquests dies mateix que s'ha pogut veure l'eficàcia en què els serveis municipals, i algun regidor destacava abans, l'eficàcia en què aquests serveis municipals actuen en la majoria de casos. Quan es consideri que el perfil de seguretat del municipi estigui prou definit, els operatius que hi actuen i que hi tenen competències han arribat a establir bàsicament el que és el conjunt dels continguts del definitiu Pla Local de Seguretat, la pròpia Junta proposarà la seva aprovació i l'elevarà a l'òrgan competent perquè l'aprovi i vostès, naturalment, en podran tenir allò que en diguem una còpia. I caldrà actualitzar-lo mil vegades durant la vida, però no és el pla aprovat el que determina la seguretat, sinó la feina que s'està fent des del dia 1 de novembre del 2008, quan es va iniciar el desplegament i tothom que té responsabilitats en aquest camp les està desplegant d'acord amb la feina que es fa cada dia i el registre de dades, les estadístiques, el descens dels fets delinqüencials i els incidents que registren el municipi van configurant el nostre perfil. Que, per altra banda, l'aprofito per dir-li a vostè i a tots els regidors que tinguin interès en aquest tema que té un comportament evolutivament molt bo. Per tant, quan estigui definitivament a criteri tècnic i posteriorment a criteri polític, avaluades totes les variables avui existents, com molts altres municipis que estan fent la mateixa feina i tenen el mateix perfil o semblant al nostre, s'elevarà a la categoria de Pla Local de Seguretat aprovat per l'òrgan que tingui la competència, que és la Conselleria, i naturalment nosaltres actuarem en conseqüència d'allò. Però això no vol dir que no tinguem. I això vol dir que no s'estigui atenent a una seguretat que ve determinada pels mateixos que un dia informaran aquest pla. Per tant, la mateixa gent, la mateixa seguretat i els mateixos mecanismes són els que actuen tant si hi ha l'òrgan d'aprovació, si està aprovat com si no ho està. En relació al... Ha fet certes recomanacions de lectures que naturalment m'estalvio els comentaris perquè cada un llegeix el que li sembla més oportú i quan li sembla més oportú. El Partit Socialista, el PSC, s'ha referit també al Pla Local de Seguretat, doni per reproduït en bona mesura això. Li agraeixo això sí, molt, perquè ho dic a benefici del propi cos de la policia local, que fa molt bona feina
i naturalment, junt amb els Mossos d'Esquadra, estem desplegant un bon model de seguretat que fa que Vilaseca, són estadístiques que no es fan públiques, però que existeixen, ens està descendint molt el poc registre que tenim d'incidents, naturalment remarcables, i el grau d'atenció a aquells que ocorreixen és d'una alta efectivitat, com insisteixo, darrerament hem pogut veure. Els medis de què disposen? Doncs miri, tots els que convé i els que demanen. Per tant, si estem on estem, és perquè el model ha evolucionat fins aquí i no hi ha noves demandes. I, escolta, sempre es podrien fer d'una altra manera les coses. Clar, jo entenc que vostè potser tingués una altra visió, uns altres la tinguem aquest... Però el model ha arribat on és, amb la demanda dels propis policies per a fer bé la seva feina, i el model policial que estem desplegant, que no li falta cap mitjà, ni cap connexió amb cossos superiors, ni amb bases de dades, s'han signat convenis, hi ha una interrelació entre els diferents cossos de seguretat prou elogiable com per pensar que estem en un alt model de desenvolupament de relacions policials que porten implícites la demanda d'uns mitjans tècnics, de mobilitat, de seguretat, d'operativa policial diària vinculada a l'uniformitat i al material de què disposa cada policia, uniformitat d'hivern, uniformitat d'estiu, absolutament tot li podria relacionar, i no em consta que hi hagi cap demanda pendent d'atendre, i si és, doncs ja miraré d'assabentar-me'n, però m'estranyaria moltíssim perquè l'únic àmbit en el que durant aquests anys de restriccions o dificultats hem tingut sempre la mà oberta a atendre el que se'ns ha demanat és en l'àmbit de la policia, justament perquè la seguretat ens importa molt. Vostè ha fet referència a alguns punts, en aquest cas concret, d'aquesta pregunta sobre el tema de seguretat i un altre que ha preguntat posteriorment, els punts 16, 15 o 15, 16 i 19 del nostre programa de govern. Li dic amb el millor dels somriures, m'agrada que ens controli. És la feina principal, és la que han votat els ciutadans, per tant, tant de bo que puguem fer-la tota i d'aquí ve la nostra prioritat, i tantes vegades ho ha dit el senyor Ferriol, la feina que estem obligats a fer és aquella que els ciutadans han volgut i han demanat amb els seus vots que es faci prioritàriament. Tota l'altra que puguem fer, com proves en donem també, doncs naturalment també la incorporarem. Els aparells de gimnàstica són un objectiu. Ja n'hi ha alguns instal·lats, n'hi instal·larem més enlloc on anem especialitzant pels usos socials que hi ha també. Per tant, vostè ara m'ha parlat d'un parc en concret i d'una sèrie de qüestions que hi ha, la majoria d'elles imputables al mal ús que en fan alguns ciutadans, afortunadament pocs, incívics. Naturalment, aquestes aspectes els haurem d'anar millorant. Ja milloren, però sempre hi ha algú que encara se n'exclou, i en el punt a vostè, on vostè em diu, doncs no sé exactament quin aparell de gimnàstica hi va, però si allí n'hi correspon, doncs se substituirà el que hi hagi d'haver pels aparells de gimnàstica que siguin més convenients i naturalment escoltarem l'opinió tècnica. I allò que es derivi dels pressupostos participatius, que crec que també hi he fet al·lusió, si no vaig equivocat, doncs naturalment està a la mà dels veïns. D'aquí pocs dies podran, d'aquí poques setmanes podran votar i aquell lloc que guanyi, doncs democràticament actuarem en conseqüència del que hagi sortit elegit per la pròpia participació ciutadana. Pel que fa a Vilaseca en Comú, i aquest també aiguabarreig d'afirmacions, manifestacions, peticions, queixes i lamentacions de tot tipus i sentiments de vergonya, jo també en tinc a vegades de sentiment de vergonya, senyora Sánchez, i no li diré, no li imputaré a vostè. Però si li pogués explicar la sensació de buidor i de pèrdua de temps que algunes de les seves manifestacions em produeixen, doncs, escolti'm, n'hi hauria per parlar un bon rato, però per respecte no ho faig. I procuro, tant com puc, contenir-me i evitar, abans el seu company ha demanat disculpes per alguna desafortunada expressió, que li agraeixo, s'han fet al·lusions per altres grups a altres, no de vostès, però sí de persones companyes de vostès en aquesta sala de plens, que les hem obviat, i per tant intentem anar portant-nos per uns camins de tolerància, de comprensió del paper que cada un juga en una democràcia. Si no, sembla que vostès tenen més responsabilitat que nosaltres, i la primera responsabilitat la tenim nosaltres, i per això fem un exercici continu de control i de contenció amb certes maneres d'expressar-nos en el plenari, que tracto de que tots tinguem aquest mateix comportament, o almenys els crido en aquest sentit cada vegada que en tinc l'oportunitat a l'ordre. Vaig a les preguntes que vostè ha fet. La festa de Cap d'Any ja l'he contestat. Els pressupostos participatius s'estan tramitant d'acord amb les bases, no sé què hi haurà trobat vostè, s'està seguint fil per randa el que les bases que es van difondre, calendaris, criteris, maneres, informació, reunions, assemblees, i ara ja properament vindran les votacions. I naturalment salto per entremig tota la immensa feinada que ha hagut de fer l'Ajuntament per a fer doncs, la criba de tots els projectes per a poder-los portar a la votació ciutadana el dia que correspongui, que em sembla que és cap a mitjans del mes de gener. La felicitació de l'ENCA, celebro que ja l'hagi rebut,
i com tants altres ho pensava fer al final, però ja li avanço ara, li desitjo un bon Nadal i li desitjo a Josep Poblet, ciutadà de Vilaseca, i li desitjo a Josep Poblet, president d'aquesta corporació, en nom de tota la corporació i en nom de tota la població, que és el que tinc l'honor d'ostentar i allò que representa l'alcalde de qualsevol ciutat del nostre país. El transport urbà. Bé, jo em sembla que aquest és un tema que el tenim prou debatut, el transport urbà. Vostè m'ha semblat que deia que ara, a primera hora del matí, portem els nens amb autobús als instituts. Bé, escolti'm, doncs és la seva opinió, què vol que li digui? Quan els nostres estudiants canvien de ciutat, els hem posat mitjans de transport. Dins de la nostra ciutat, afortunadament, ens podem sentir confortablement contents de que encara es pot anar i transitar a peu o en bicicleta entre els diferents àmbits de la nostra organització ciutadana. Quan hi hagi transport urbà, naturalment, si alguna d'aquestes línies s'escau que algú li fa favor perquè viu més distant i el vol utilitzar, doncs naturalment tindrà a la seva disposició el poder utilitzar. Per això estem estudiant la implantació d'un model de transport urbà que precisament a vostè, en diverses de les seves preguntes, li he anat contestant cada vegada que m'ha demanat. Reglament de participació ciutadana i certs dubtes que encara li subsisteixen. Jo crec que el propi reglament ja ho diu tot. Per tant, és qüestió de fer una atenta i sossegada lectura i si subsisteix algun dubte, doncs els regidors o la comissió corresponent on això es debat i es tramita, doncs facin una qüestió, tornin a ampliar-ho, tornin a revisar-ho, és a dir, que li dic com un consell personal. És a dir, no li puc ni contestar, el reglament l'acabem d'aprovar. Perdó, es refereix al reglament de... No, es refereix al de participació ciutadana, potser, no, vostè? O el que hem aprovat avui? És que no m'ha quedat clar, tampoc. El que hem aprovat avui, per tant, el que hem aprovat avui, que doncs portem temps, el seu company me sembla que ens ha criticat l'excessiva demora, per tant, hi hem dedicat temps, s'han recollit al·legacions, algunes no s'han pogut ser perquè no tenien, diguem, cabuda en el si del seu reglament. És un reglament contrastat, avaluat per entitats que representen el municipalisme català. Si li subsisteix algun dubte, jo li prego que ho pregunti concretament, el dubte que subsisteixi, perquè crec que el reglament ha estat prou treballat, prou discutit, i en aquest sentit doncs el propi reglament ja contesta qualsevol espai del dubte que pugui quedar. I la de Solidarity Cities ja li he contestat abans quan hem debatut la moció i per tant ja no li torno a contestar ara. El que fa referència al grup de Ciutadans i la seva intervenció, potser se m'ha escapat algun element, senyor Ramírez, però em parlava vostè de dades del PIB territorial del Tarragonès, pel que fa a evolució econòmica i temes ambientals. Vostè és conseller comarcal del Tarragonès, si no vaig errat. Hauria de preguntar al president del Consell Comarcal del Tarragonès. Si em demana a mi la lectura, li puc fer molt de gust com a ciutadà del Camp de Tarragona i després del plenari, però si em demana una opinió pública sobre el PIB evolutiu, econòmic o ambiental de la comarca del Tarragonès, on jo no hi tinc cap responsabilitat directa, ni tan sols hi soc conseller, vostè sí que n'és conseller, crec que ho ha de preguntar allí. Per tant, no li puc donar una opinió. Si me'l pregunta sobre Vilaseca, sí que li podré donar, però si m'ho pregunta sobre la comarca del Tarragonès, jo que sàpiga, i vostè ho sap bé, no tinc cap responsabilitat en aquesta comarca, li té més vostè que jo, perquè n'és conseller comarcal. I, per altra banda, home, miri, tot això de les banderes i tot això que vostè treu sovint, vostè i jo ho hem discutit, de bon to. Però em sona una mica allò a un que coneixia jo quan era jovenet, que replegava tota la xavalla que podia, allò, la calderilla, que es deia, Se la posava a la butxaca perquè li tringués junta i deia, mira quants en tinc jo. És una mica això. És a dir, vostè de qualsevol engruna en fa una qüestió monumental. I no és a la senyora Forcadell que es donava suport. Es donava suport a la presidenta del Parlament de Catalunya, que és el lloc on radica la sobirania de tots els catalans. No és poca cosa donar-li suport a la presidenta del Parlament de Catalunya. No és poca cosa. És la més gran cosa que podem fer si parlem de política i de política institucional. Si en algun moment d'aquest acte hi va haver algun fet que a vostè li resulta lesiu, que a més es va reconduir, ja són ganes de fer qüestió d'això. Ja són ganes de fer qüestió d'això. Per tant, escolti'm, no li puc contestar res més que el que li vinc dient. No faci qüestió de les banderes. Debatem les idees, debatem el que vostè vulgui, però això de la xavalla que dringa i sembla que sigui un enorme problema, una cosa que és una ridiculesa, no val la pena. Vostè sap el que pensem oficialment, personalment, i el que pensa aquesta institució amb les dichoses banderes. I, per tant, no en fem més una qüestió perquè aquesta qüestió no m'hi trobarà. És a dir, li contesto perquè li he de contestar i és la meva voluntat de contestar-li, però no m'hi trobarà. Perquè això em sona això, a fer bellugar la calderilla. No pesa això. El que pesa és que la presidenta del Parlament ocupi el rang polític que li ocupa i que no la judicialitzin, com altres polítics del nostre país. Això sí que ens ha de preocupar.
els que han donat el pas de dedicar-nos a la vida pública, que ens dediquem a la política, al govern de la polis, de la ciutat, no que ens dediquem a judicialitzar la vida política, o a l'inrevés. Per tant, aquest garbuix, aquest país el deurà aclarir algun dia, quan hi hagi voluntat per totes les parts de poder-lo aclarir, i naturalment fer debat en aquest plenari a tomb d'una senyera o una estelada que ha estat un minut, 15 segons, 30 o 45, suportat a les mans d'algú, no em sembla una qüestió que valgui la pena que vostè i jo hi perdem el temps, havent-hi tantes altres que segurament interessen més a la ciutadania. I no m'ha semblat que m'hagi preguntat res més, senyor Ramírez. Per tant, allò del Tarragonès, insisteixo, si convé alguna dada que jo li pugui aportar, ja me n'ocuparé, però no li puc contestar una qüestió que no és del meu àmbit competencial. Bé, hi ha hagut felicitació massiva dels Nadals per part de tots, no voldria pas que hi faltés la meva, i els dic ben convençut de que, i ben sincerament, de que desitjo que passin un bon Nadal. Ho vull per tots els ciutadans, com no hauria de voler per aquelles persones que els representen en aquesta sala de plets. Venim, l'altre dia en fèiem un comentari, amb la festa dels funcionaris, el brindis nadalenc, venim d'un any important en què ja hem trebat millor les coses, malgrat el debat, jo penso que les coses cada vegada estan més ben encaixades, i per tant vull que la sensació, la concepció, la percepció que tinguem tots és de que malgrat la divergència política que hi ha de ser, la pluralitat política que hi ha de ser i és, hi ha un to personal que jo m'agradaria que no el perdéssim mai, i vull pensar que no el perdem, que és la vehemència que a vegades ens perd una mica, doncs per pensar que ens desitgem sincerament tots, com vostès ho han dit, jo també, un Nadal a casa, amb la família, on hàgim triat de passar-lo, que sigui d'autèntica dimensió humana, que puguem estar-hi confortablement bé i que puguem tenir un canvi d'any exactament igual d'engrescador i que ens motivi pel futur i per l'any vinent. Bon Nadal, bon cap d'any, bones festes i quan sigui l'ocasió els hi felicitaré l'any nou. S'aixeca el ple.